Donarem començament al Consell de Barri d'Horta. Primer de tot, presentar les persones que estem a la taula. Amb nosaltres està l'Eduard Vicente, gerent del districte, el Pau González, conseller tècnic del districte, la Roser Ballonesta, com a vicepresidenta del Consell de Barri, en nom de les entitats i dels ciutadans, jo mateix, Víctor Valls, com a conseller del barri d'Horta, i excusem la presència de la regidora, que vindrà una mica més tard i s'incorporarà en aquest consell ja en marxa. Se sent o no se sent? Intentem millorar-ho, però anem començant. Començaríem pel primer punt de l'ordre del dia que tenim marcat, que és un punt sobre informacions i retorn d'actuacions que s'han estat fent en aquests darrers mesos des del passat Consell i que estaven previstes, i passem comptes del seu estat aquí en el barri. Aquí tractarem diferents punts, com són el pla d'actuació municipal i el pla d'actuació de districte, temes de plaça Botticelli, de Can Giol, també conegut com a Can Banis, de l'arranjament del Parc de les Rieres i de les obres del CAP, del Centre d'Assistència Primària d'Horta al carrer Lisboa. I per aquest punt ens el presentarà i donarà la informació el gerent del districte. Hola, bona tarda. Per repescar qüestions que ens havien quedat pendents, que no havien estat respostes al darrer Consell de Barri de maig d'aquest any, comentar, algunes no les tocarem perquè formen part de l'ordre del dia que tenim avui, com tema d'ordenació de terrasses i alguna altra qüestió o més, però sí algunes altres que teníem per aquí. Hi havia alguna veïna que s'havia queixat de la situació de les motos al carrer Pere Pau. Recentment amb els serveis de Guàrdia Urbana hem posat fi, diguem-ne, la tolerància a efectes d'avisar que en un carrer peatonal de plataforma única està prohibit l'estacionament de motocicletes i estem fent avisos, inclús jo crec que ja avui comencen a denunciar. Anirem fent seguiment d'aquesta intervenció. Hi havia qüestions de semaforització, que també tocarem el tema de Superilla d'Horta, Casa Giol també forma part de l'ordre del dia. S'havia demanat de part de l'associació de veïns el seguiment de com poder intervenir i fer alguna intervenció a la Torre del Moro. La Torre del Moro, ho vam explicar en aquell moment, que estàvem en converses amb les propietàries, la família propietària de l'immoble. Recentment hem pogut localitzar l'advocat que la representa i tenim per la setmana, crec, d'aquí dues setmanes, una visita amb ells i intentarem posar-nos d'acord per una possible actuació també amb el suport de Paisatge Urbà. Això ha estat una mica costós, el poder tenir un punt de referència amb els propietaris, ja el tenim i a partir d'aquí el parlarem. S'havia preguntat també en referència a la plataforma que teníem de la parada de bus davant del Condis, que s'havia desplaçat, això era motiu del que eren les obres del Condis. Ho hem estat compartint amb TMB, es farà el canvi de la plataforma, no sé si s'ha arribat a fer, però sí que havia afectat un canvi de l'empresa, que són les que s'encarreguen de fer aquest servei, i ho teníem en llista. Pel camí també a l'estiu vam acabar de completar l'elevació a la confluència de baixada de la combinació amb carrer Horta, que s'havia comentat a l'anterior Consell de Barri i a la intervenció que teníem pendent. Després, altres qüestions que han anat passant o que tenim de propera realització. Durant aquest estiu passat, a l'Ajuntament, als diferents barris del districte, vam encetar una campanya de convivència molt orientada a treballar el que eren les problemàtiques de soroll als entorns de diferents punts i també el que és el tractament de la neteja, sobretot afectada al que és als gossos, diguem-ne. A nivell d'Horta vam fer incís en places singulars, plaça Eivissa com no, plaça Bacardí, vam estar actuant en part de la unitat, a la plaça de les Masies d'Horta i a la confluència de la Rambla del Carmel amb carrer Dante. Això ho vam fer amb equips d'agents cívics que van estar durant diversos dies durant l'estiu i vam donar material, vam fer conscienciació al veïnat que passava per allà. Sí que vam fer una actuació nova aquest any i va ser activar una patrulla de Guàrdia Urbana de barri, diguem-ne, que durant els caps de setmana, des de juny fins al setembre, va estar fent recorreguts per aquests punts, no només d'Horta, també del Carmel, però molt centrat a Horta, des de, crec recordar, que eren les 11 de la nit fins les 3 de la matinada. Efectes de fer seguiment de com anaven
aquests espais. En particular, també a plaça Bacardí vam fer alguna acció més innovadora, acompanyar unes pancartes fetes per l'Ajuntament, els propis veïns que es van instaurar als seus balcons, en defensa, diguem-ne, del silenci, i això també es va desplegar durant aquest estiu. Actuacions serà que tenim també a punt d'engegar el carrer Llobregós, concret davant del número 7 i 13, farem un arranjament d'una vorera que té uns esgraons. Teníem queixes dels veïns que a nivell d'accessibilitat i de mobilitat per aquell entorn hi havien dificultats. Farem una petita obra d'aquí poc per poder-ho arreglar. També farem un tercer pas que teníem pendents a l'Avinguda d'Estatut, a Manllaura, diguem-ne, quedava pendent urbanitzar un pas de peatons del que és pròpiament tota l'Avinguda d'Estatut. Aquest també l'arranjarem, que era una cosa que teníem pendent, i el podrem posar en marxa. També abans d'acabar l'any acabarem de fer una actuació més definitiva al solar que tenim a Santes Creus 12, que en algun moment ja havíem tingut queixes per l'ús que feien gent que, bueno, saltava aquest espai. És privat, estem parlant amb els privats i farem el que es diu una execució subsidiària, que és quan el privat no intervé a fer-ho, ho fa l'Ajuntament i després això se li passa la factura al privat perquè ho pagui, però nosaltres farem un tancament més definitiu per evitar aquestes problemàtiques. Ha començat, veig aquí els gestors, el que és el CEM d'Horta, no? El que és tota la fase d'enderroc, com a arrencament, diguem-ne, tota l'obra de la fase 2 al pavelló, a la zona de pavellons i vestuaris del complex esportiu municipal de l'Horta. I després una cosa que també s'ha posat en marxa i ha anat arrencant des del setembre, és un solar que tenim sota Font Baliarda, per sobre la ronda a dalt. Tenim un solar municipal que està inclòs al que diem el Pla Buits. El Pla Buits consisteix en que l'Ajuntament, amb solars que té propietat municipal i que no tenen cap ús, els posa a disposició d'entitats socials perquè puguin desenvolupar ja un projecte. En aquest sentit, hem tingut en aquest solar una proposta d'una entitat que es diu ATRA, que ve de Gràcia, que treballa amb discapacitats mentals, diguem-ne, i farà un projecte d'horts urbans en aquest solar per a aquest col·lectiu. Aquesta entitat ens ve de gràcia, però la integrarem també dins la xarxa de lo que són les entitats del districte i de fet el projecte es diu Horta amb Gràcia, aprofitant el joc de paraules amb el projecte. Però sí que és un tema que pot ser interessant per fer seguiment. I per part de meva, a nivell d'aquestes coses, no... Sí, hi havia la comissió de seguiment també preguntava per com avançava el procés del PAM i del PAT. Si recordeu, just fa un any vam fer un consell de barri on la meitat, diguem, de la feina que vam fer va ser recollir, partint del pla de futur, recollir propostes de què havia de passar en aquest barri, el barri d'Horta, durant el proper mandat. Això es va fer tota una primera recollida als consells de barri i altres espais de participació i després es va obrir un procés de participació més enllà, diguem, dels òrgans com aquest, no? Els òrgans que ja existeixen i que ja porten una dinàmica de treball, sinó que es va obrir a tota la ciutadania. Aquest procés va durar des del gener més o menys fins l'abril i posteriorment es va fer tota la recollida d'aquestes 11.000 propostes arreu de a tota la ciutat i veure quines es podien incorporar al pla d'actuació municipal, que és el pla que guia l'actuació de l'Ajuntament durant tot el mandat, fins al 2019, i això es va mirar quines actuacions de les proposades eren competència municipal i quines no, quines actuacions estaven en la línia del que l'equip de govern també veia que havia de passar a cadascun dels barris, a tot el districte, quines no, i tot això es va anar construint un document que es va a respondre a la ciutadania el mes de juliol. En principi, la tramitació del pla d'actuació del districte, el pla d'actuació del districte no és un document independentment de la ciutat, sinó que és una mica un annex del pla d'actuació municipal de tota la ciutat. Aleshores, es va iniciar la tramitació del pla d'actuació municipal, del document aquest que guia l'actuació de l'Ajuntament de tota la ciutat, i no va recollir prou suports dels grups municipals com per tirar endavant. Aleshores, això va ser el mes d'octubre, a finals d'octubre, si no m'equivoco. A dia d'avui hem reconfigurat, diguem, el pla d'actuació del districte. Com que el pla d'actuació municipal no ha seguit endavant la tramitació administrativa,
el pla de districte tampoc, perquè van conjuntament. Aleshores, el que farem és, en el proper plenari del districte, que és, aprofito per convidar-vos el proper dia 1 de desembre, que és un dijous, a les 7 a la seu del districte, al Fons 10, es presentarà una mesura de govern que recull les línies d'actuació del districte pels propers anys. I això serà, recollirà, diguem, el fruit del procés de participació que es va fer amb els consells de barri, el procés participatiu que es va fer amb les vora 300, més de 300 cites que es van fer a la ciutat i amb totes les propostes que les entitats o les persones individualment van fer en el marc d'aquest procés participatiu. Un altre dels punts de retorn d'informació era l'estat sobre el procés de la plaça Botticelli. Com sabeu, ja és un procés que ja dura des de finals del mandat anterior, on es va aturar el planejament que encara està vigent i que permetia l'ús de l'espai públic per part d'un operador comercial. Finalment, el que podem dir a data d'avui és que el procés que es va engegar i que fins ara mantenia aquesta utilització de l'espai públic en banda d'aquestes mans privades, doncs, serà anul·lat i tornarà a estar en disposició aquells baixos comercials un altre cop per la seva oferta. És a dir, podrà haver-hi un altre cop noves empreses, entitats interessades per poder fer-ne ús d'aquells baixos. A la vegada que s'anul·la aquest procés, s'iniciarà aquest altre de nou per trobar quin és l'operador que pot acompanyar l'activitat en aquest edifici, i a la vegada també es farà el planejament pel nou aparcament en el subsol per poder donar cabuda als requisits de places d'aparcament d'aquella edificació del Patronat Municipal de l'Habitatge. El que podem dir és que properament convocarem també a tots els sectors que han estat a la plataforma Salvem Botticelli, associacions de veïns i altres entitats, per poder seguir endavant amb aquest procés i definir ja finalment l'arranjament i els usos un cop l'espai públic torna a ser un altre cop de l'Ajuntament de Barcelona i, per tant, de tothom. Un últim punt. Sí, ara comentaria tres punts més. S'havia demanat informació sobre la Casa Giol. Nosaltres li diem Casa Giol, diguem-ne, la que tenim a plaça Eivissa. Des que va acabar arrencar el mandat hem estat negociant amb els propietaris i estem en vies de tenir un primer acord per poder fer un lloguer d'una part de l'espai. Vam plantejar la possibilitat de comprar tot l'edifici. El propietari no volia vendre tot l'edifici. Ell té voluntat de poder aprofitar, diguem-ne, el que és la primera planta com a vivenda, rehabilitant-se vivenda, i està en disposició de cedir a l'Ajuntament en règim de lloguer el que seria la planta baixa i una planta soterrània. Estem parlant de pràcticament poc menys de 400 metres quadrats. Estem acabant de concretar el lloguer dels mateixos, tot i que arrencaria, diguem-ne, un procés que durarà un temps, perquè ells ara el que ens presentaran, estem treballant a veure si ho fan en qüestió d'unes setmanes, el que és el projecte d'obra per rehabilitar tota la finca, que això requereix una llicència d'obres. En el moment que ells presentin aquest projecte, també sí que engegarien el procés, diguem-ne, de desnonament, en el sentit de treure els ocupes que estan dins aquesta finca, s'han de buidar, perquè en el moment que tot això arribi al seu punt definitiu, sí que entraríem, doncs, a nosaltres fer la intervenció que calgui per poder rescatar aquest local de planta baixa i soterrani com a espai municipal i començar aquest lloguer i ells poder fer la seva part del que és habitatge. Ara ho tenim així, encara no hem pogut signar, diguem-ne, documents en sentit oficial, però estem treballant en aquesta línia, hi ha un mutu acord i a partir d'aquí ho acabarem d'anar enfilant, i jo crec que a principis de l'any que ve ja anirem concretant coses i suposo ja s'entregarà el projecte i començarà a caminar la cosa d'una manera més oficial. Una altra qüestió que havíeu demanat és l'arranjament del parc de les Rieres d'Horta, que té tot un tema del paviment, que hem parlat sobretot molt amb l'associació de veïns. Això, l'àrea d'infraestructures centrals va assumir
el compromís d'arreglar-ho. És un projecte complex en el sentit de que requereix tota una preparació a nivell del projecte executiu que l'acabaran el proper mes de desembre. A partir d'aquí ja licitaran l'obra, que calculem un període de 4 o 5 mesos de contractació, i després ja ens han avisat que serà una intervenció important que durarà 4 mesos d'obra. Estem parlant d'una inversió al voltant de 140.000 euros i ens hi posarem a treballar. El que sí que marcarem és l'objectiu de poder arribar a tenir-ho tot arreglat i reparat abans de les properes festes majors del 2017. Però bueno, tots els equips ens posem amb aquesta fita per tenir-ho subsanat. I després havíeu preguntat també sobre les hores del CAP d'Horta. Sabeu que va haver-hi l'accident d'una part de façana que va caure. Aleshores, també els nostres equips d'urgències d'infraestructures van fer la intervenció urgent per diguem-ne, deixar segura la façana mentre es feia la reparació definitiva. També en qüestió de pocs dies abans d'acabar l'any s'iniciarà l'obra d'arranjar tota aquesta façana. Jo calculo que serà un trimestre d'anar fent les obres. I el positiu també, perquè tot això ho hem anat seguint amb els equips que l'ocupen, els equips sanitaris del CAP, també hi havia uns problemes de goteres, diguem-ne, de filtracions d'aigua al seu sostre, que venien de la coberta de dalt, diguem-ne, dels miradors d'Horta i Rambla del Carmel, i aleshores també dins del pressupost podrem incloure també l'arranjament d'aquestes goteres. Tot això ho hem estat coordinant i estan informats els equips tècnics de salut, i també jo crec que preveiem que podem començar abans d'acabar l'any, i també jo calculo que per la primavera l'any que ve tinguem tot això solventat. Vale, ara si us sembla passaríem al següent punt de l'ordre del dia, que aquest sí que no és merament informatiu, sinó que la idea és que farem una exposició i després obrim un torn. Com que diverses de les preguntes que han entrat per escrit són referents a autobusos, al 185 concretament, o a autobusos en general, el que farem és aquestes, tot i que eren pel torn obert, les avançarem a ara i així el tema dels autobusos ho agrupem tot. A nivell informatiu, com sabeu, des de fa uns anys a Barcelona s'està avançant cap a reconfigurar el model de xarxa d'autobusos, que actualment és hereva de la xarxa de tramvies i per tant no és un model molt racional de línies implantades per cobrir uns desplaçaments, sinó que és una acumulació de línies que algunes el recorregut no ha variat en els últims 100 anys. Fa uns quants anys es va començar a implantar un model més eficaç i eficient de xarxa d'autobusos, que és la xarxa ortogonal, la nova xarxa de bus. Bàsicament la idea és una xarxa d'autobusos que doni un millor servei a la ciutadania i que hi hagi una xarxa que sigui fàcilment comprensible i que la ciutadania sàpiga que amb només d'un transbord pot anar de qualsevol espai de Barcelona a qualsevol altre. Una mica la idea és avançar cap a que la xarxa d'autobusos funcioni més semblant a la xarxa actual de metro, que la gent agafa el metro i sap que més o menys amb un transbord o com a molt un parell arribes a qualsevol banda de la ciutat amb unes condicions de rapidesa, de freqüència altes. Actualment la xarxa de busos no respon a aquesta lògica, sinó que cadascú sap més o menys les línies que passen més o menys a prop de casa i les que porten a la feina, no sé què, tal. La idea és abandonar aquest model i anar cap a una xarxa amb tot de línies que són verticals, que cobreixen tota la ciutat, creuen tota la ciutat, des de Collserola fins al mar, diguem, i tot de línies horitzontals que creuen la ciutat de Llobregat a Besòs i de Besòs a Llobregat. S'han implantat des de que es va començar a fer aquesta implantació. La implantació en una ciutat tan complexa, tan densa com Barcelona, s'ha fet per fases. Actualment hi ha 4 fases implantades. La darrera es va implantar al febrer d'aquest any, si no m'equivoco. I ara el que farem ara és tota la resta de línies que queden, que és més o menys la meitat de la nova xarxa, fer un procés de participació, d'explicació del model de xarxa de bus, d'explicació de quins recorreguts fa la gent i veure com amb aquesta xarxa millora, veure quines propostes hi ha de canvis amb el global dels autobusos i recollir-ho. Això ho farem entre ara a finals d'any i gener de l'any vinent,
Aquí al districte d'Horta-Guinardó, això es farà una sessió a cadascun dels districtes. Aquí a Horta-Guinardó la sessió serà pels vols del 15 de gener, ja us avisarem, però és pels vols del 15 de gener que es farà aquesta sessió explicativa de l'última fase de la nova xarxa de bus, i la implantació serà a l'estiu del 2017 i a l'estiu del 2018. La idea és que a l'estiu del 2018 ja hi hagi implantada tota la nova xarxa de bus, que millori les freqüències. La idea és tenir unes freqüències de pas en les línies de nova xarxa de bus d'entre 5 i 8 minuts, i que això millori substancialment la mobilitat amb transport públic de superfície a la ciutat de Barcelona. A banda d'aquesta nova xarxa de bus, òbviament seguiran quedant altres línies de les de tota la vida, diguem, en espais que no quedin prou ben coberts amb nova xarxa de bus, i òbviament també quedaran també els busos de barri, que donen un servei que no el cobreix cap altra línia de bus, sinó que és un servei de proximitat que està molt arrelat als territoris. I per tant, la idea és a l'estiu del 2018 tenir la nova xarxa de bus implantada del tot, i per tant tenir els diferents eixos verticals i horitzontals que permetin creuar Barcelona d'una manera ràpida, les línies convencionals que donin cobertura en aquelles zones que no quedin tan ben cobertes per la nova xarxa de bus, i els busos de barri que segueixin fent aquesta funció més social de proximitat en els barris de la ciutat. Això és una mica el procés que s'està seguint a tota la ciutat, i a banda hi havia un tema concret, que és el 185. El 185, els diferents barris pels que passa, ens heu traslladat problemes de freqüències, problemes de capacitat, en aquesta zona d'aquí d'Horta sobretot, i després també vèiem que hi ha barris que queden poc coberts, que el bus de barri no hi passa gens, o que passa tangencialment. Aleshores, nosaltres vam traslladar aquesta necessitat de canvis en el 185 a TMB i a mobilitat, i estem treballant per intentar fer una proposta que millori el servei d'autobusos que ara està donant el 185 a curt termini. Això no podem avançar més perquè s'està treballant tècnicament una proposta, i en tot cas el compromís és que en breu, intentarem que sigui aquest any, segurament, diguem, la idea és fer-ho aquest desembre, convocar les associacions de veïns dels barris per on passa el 185 i poder comentar aquesta proposta de canvi del 185, poder explicar-la, poder comentar-la i veure si realment suposa una millora amb els termes aquests de capacitat, de freqüència i d'accés a barris que a dia d'avui no tenen servei d'autobusos, com per exemple pot ser Montbau. I una mica aquesta és la foto, diguem, dels autobusos. Molt bé. Com algun de vosaltres heu fet preguntes sobre el tema dels busos i del 185, doncs ja les passaríem ara, i ara doncs passaríem a... Us crido pel nom. Artur Grases, Mallac. Un moment, que li arribarà el micro per poder quedar gravat. Sí, sí. Recordeu que estem gravant el Consell de Barri, i per tant és important, sí, que espereu a que us... Un segon. Que és important que us espereu a que us arribi el micròfon, perquè així en el vídeo s'us sentirà bé. Aquí ens sentiríem, però així queda per la gravació. Sí, ja m'ho has contestat tu tot, perquè és que l'altre dia, escoltant aquest programa de BTV dels barris, hi havia una queixa, perquè hi havia els usuaris de l'UB15, que a veure si els ampliaven el trajecte perquè no passaven per determinats carrers. El que jo, això, aquesta notícia la vaig sentir a trossos, i llavors vaig sentir al final que el que no cobria, per exemple, el 185 i l'UB15, que són aquestes parts fosques que tu has dit de Montbau, llavors això no estaria reordenat, i ara tu m'ho has dit, fins aquí dos anys. Clar, fins aquí dos anys el 185 i determinats autobusos de barri és una situació una mica problemàtica. Res més. El següent, el senyor Venancio Escuredo. Buenas tardes a todos. Yo era referente al autobús, al 185,
que es bastante incómodo. No sé si ahora dicen que van a cambiarse, serán el mismo sistema, porque si no, valía más que esperar un poco más y hicieran un sistema un poco más cómodo. Vas al mercado y si tienes que subir dos carros, hay el escalón aquí, le pones otro escalón y ahí es fatal eso para venir dos o tres personas que son mayores, que ya no pueden eso. Al subir del autobús de la calle, llegas al replano y tienes otro y después no hay sitio para entrar. Entonces, yo pregunto si pues decían que cambiaban este tipo de autobuses, si serán los mismos sistemas o tendrán otras comodidades que la gente cuando vaya allí o vayamos al ambulatorio que pueda ir un poco a gusto dentro del autobús. No sé si me explico, si el autobús se quedará el mismo. ¿Queda el mismo? No, que queda explicado. Vale. Después había puesto otra referencia ahí, referente al barrio. Después. Vamos a hablar del autobús y después. Claro, pues esto del autobús es lo que quería decir. Una altra paraula, en Sebastià Ribó. Sebastià Ribó, de l'Associació Veïns. Hola, bona tarda. Bé, pel que vosaltres ens expliqueu, sembla ser que solucionareu el tema dels autobusos. Però, clar, nosaltres sempre tenim la història de que no ha sigut així, de que hem anat al darrere durant molt de temps, portem darrere del 185 pràcticament des de que es va canviar la ruta i ja dieu que de moment dos mesos més, com a mínim. Clar, és molt temps. És molt temps i són uns autobusos que, com han dit per aquí, la freqüència és molt dolenta, la capacitat encara pitjor. No podem seguir així. Vull dir, és horrorós veure com hi ha gent que es queda fora de la parada perquè ja no hi cap. Ja no hi cap de cap manera. I també voldria que miréssiu d'intentar accelerar això al màxim, perquè ja dic, portem massa temps barallant-nos amb el 185, i referent a la xarxa ortogonal, també voldria comentar que aviam si és veritat que es fa aquesta participació, perquè en les línies que s'han fet anteriorment de xarxa ortogonal ens hem hagut de barallar per aconseguir que es tornessin a posar parades que s'havien suprimit i que eren evidentment importantíssimes, parades amb molta afluència de gent i amb una comunicació molt, molt dolenta fins a la parada següent. Aviam si aquesta vegada això se solventa, si realment hi ha participació. Gràcies, Sebas. Una altra paraula? Ho sento. Mari Carmen Sanz. Hola, bona tarda. Jo volia convidar els de la taula que els hi pertoca que puixin amb el 185 al migdia i veuran com van les senyores amb muletes, amb els carrets i amb els cotxets, perquè passen cada 18 o 28 minuts i no hi ha manera de poder-ho solucionar. Després també volia dir que el 45 i el 102 abans pujaven pel carrer Campamor. Llavors traia molta gent de no agafar el 185, però ara només tenim aquest autobús i és una mica penós. Espero que ho arregleu. Poques paraules i més fets. Gràcies. Gràcies. Una paraula més, en Josep Maria García. Josep Maria. On estàs? Que no et veiem. Bona tarda. Bé, en principi, continuant amb el 185, que sembla ser que és un autobús que té moltes pegues, la següent és, hi ha dues parades molt concretes que sempre, deu ser perquè hi ha molts comerços allà, que sempre estan plens de camions o bé de cotxes. És molt difícil, després que la gent amb dificultat de mobilitat pugui baixar de l'autobús perquè para al mig del carrer. A mi em sembla que caldria que posessin unes plataformes a dues parades molt concretes, que és el carrer Lloret de Mar amb Eduard Toda, que és la 3281, i en el carrer Porrera Canigó, que és la 2358. A 53, perdó. Totes dues, no es pot, bé, a les hores puntes no es pot baixar de l'autobús, has de baixar al mig del carrer. I les persones amb carros, amb crosses, etc., se'ls hi fa molt difícil de ballar de l'autobús.
molts els tenim que ajudar perquè puguin baixar. A mi em sembla que aquestes dues parades són cabdal perquè hi posessiu un parell de plataformes perquè poguéssim baixar de l'autobús amb tranquil·litat. Quan feu la remodelació, si aquestes no serveixen, les posem en un altre lloc. Però vull dir, és important, eh? Perquè sempre està ple de camions i de cotxes, les parades. Gràcies. Algú té alguna paraula que no hagi demanat per escrit però vulgui comentar, que no s'hagi comentat en el general del que ja ha estat parlat? Doncs aixequeu la mà, agafem una ronda de paraules i la tanquem. I després passarem a les explicacions del conseller tècnic. Un, dos i tres. I quatre. Vale, les quatre senyores. Una, dues, tres i quatre. Hola, em dic Rosmarí Fabregat. Jo el que volia preguntar si alhora quan aquests senyors del TMB reformen les xarxes o pensen en les línies d'autobusos que han de modificar, etc, etc, realment són gent o que no que siguin lligats al barri, o si pensen realment amb el tipus de barri en el que es refereixen, és a dir, si considerem que Horta-Guinardó és el barri on hi ha més gent gran de tot Barcelona, és una cosa a pensar. Si Horta està feta d'una manera, pensant en l'orografia, que és una pujada, és molta pujada, també s'hauria de pensar en això. Hi ha molta gent que ha parlat del 185, jo només he d'afegir que és absolutament indigne el 185 un autobús de barri pel barri d'Horta, contemplant el que he dit abans. És indigne. Hola, bona nit. Jo, sobre el que ha dit aquella senyora d'abans, que el 45 i el 102 no passa, això és el que recollia tota la gent que es quedava el 185 a baix, que ja no pujava. Però ara, com no passen aquests dos autobusos, doncs no recull prou la gent i l'autobús va molt ple. Jo crec que seria millor que el 145 tornés a passar per aquí per poder recollir la gent que el 185 no agafa. Perquè que vagi per la banda del parc no val la pena, perquè el meu marit puja i diu que allà no puja ningú. Del carrer Tajo fins a on va, que és el Bar Soto, diguéssim, no puja ningú. I nosaltres, que és per on hi ha més vivienda, som els que no tenim l'autobús, que a vegades passa cada 20 minuts. Això és el que li volia dir. A veure si posen almenys el 45, que recull la gent que el 185 no pot pujar. Bona tarda. Mira, jo estic molt disgustada de tota la vorera que tenim aquí a Torrent de Can Mariner. Està tot fet un mapa. Jo hi he caigut tres vegades. La última va ser el dia 4. Disculpi un segon. Ara estem parlant només i exclusivament de l'autobús. Vale, pues, llavors... Després parlem de voreres i de tot el que faci falta. Vale, pues, des del Vall d'Hebron aquí a Torrent de Can Mariner he vingut sola. Gracias. Mire, yo lo siento, pero voy a hablar en castellano porque, con permiso de los catalanes, yo me defenso molt bé parlant en català. Però ara vull parlar en castellà perquè me defenso més bé. Están. Mire, yo lo que estoy viendo es que cuando han empezado a hablar del 185, han hablado señores. Y estas señoras últimas que han hablado muy poco, porque precisamente una de las cosas que más nos incumbe es el 185. ¿Qué pasa, señores, con el 185? ¿Qué tenemos nosotros en el barrio? Un tal Horta. ¿Qué pasa con Horta? Estamos, me parece, que los peores de todo Barcelona. Porque aquí han puesto ahora un coche pequeñito, que el otro día iban sentados, no sé si 6 o 7 personas, iban 20 o 25 de pie,
y aparte los carros de la compra y los carritos de los niños. Oiga, por favor, y luego si viene alguno que viene inválido también, que tienen que sacar la parte aquella que se hagan por abajo, no sé cómo se llama ahora. Bueno, pues oiga, ¿yo qué quiere que les diga? A mí me parece que ustedes tendrían que centrarse, por favor, la persona competente, porque antes me ha parecido oír que había alguien que se estaba preocupando. ¿Pero quién, señores? Si no salimos del 185 y cada vez estamos peor, encima de que pagamos. Y cuando vamos a la compra, si no podemos subir, nos tenemos que esperar a que venga otro autobús. Y mientras tanto, nuestros hijos que esperan para ir a trabajar no pueden llegar a comer a casa. Pues no, no, oiga, ustedes tienen que mirar de conseguir que el 185 sea un autobús del barrio de Horta, pero con nombre y con hechos. No solamente hablar y los señores, ¿qué van a decir los señores? Si los que van a la plaza a comprar somos las mujeres. ¿Los señores qué tienen que decir? Pocos, pocos, oiga, somos las señoras. Las que vamos a comprar y las que llevamos el carro, somos las señoras. Sisplau, un moment a tothom. Pero muy poco, los mínimos son los hombres. Lo máximo son las mujeres. Entesos, ama, qué tema. Entendidos con este tema. Bueno, 185. Yo les pido, por favor, que miren esto del 185, porque yo estoy aquí por eso. Por favor, gracias. No, hem tancat, hem tancat. L'agafo sovint, l'agafo sovint. A veure, intentaré respondre. D'entrada, faré una prèvia, perquè crec que és interessant. Aquí hi ha dos processos. Un és la nova xarxa de bus que fa molts anys que s'està implementant per fases i que explicàvem que al gener hi haurà el procés de participació precisament per intentar evitar el màxim del possible que ens passi, que s'esborra una parada que és impossible, imprescindible, que segueixi existint. Tot això es farà un procés a partir del gener. De tota manera, sí que és cert que si volem unes millors freqüències, alguna parada pot ser que haguem de suprimir per proximitat amb les següents. I per tant, tot això és el que haurem de reflexionar conjuntament a partir del gener. A banda d'aquest procés que està fent tota la ciutat, nosaltres com a districte estem impulsant una modificació del 185 perquè hem detectat que hi ha unes capacitats dels autobusos que són massa petits per donar el servei que mereix el barri d'Horta. Que a més, com que tres de les persones dels quatre que estem sentats a la taula són veïns del barri d'Horta, doncs també ho hem detectat. Dir-vos també que és un servei que té molt marge de millora, però no és dels pitjors de la ciutat, perquè, per exemple, tenim barris veïns del districte, com és Montbau, que no té servei de bus de barri. I aleshores el que estem intentant fer és millorar el servei que donem al barri d'Horta ampliant la capacitat dels autobusos i alhora mirar de millorar el servei que es dona a barris colindants de dins del mateix districte que ara no tenen ni un mal servei d'autobús de barri. I això és el que estan fent. També a nivell de ciutat, la prioritat i on s'ha posat tot l'accent és a recuperar els busos de barri els diumenges i els festius que s'havien eliminat. Aquí, el 185 ja feia un temps que seguia passant, però aquesta era la prioritat. I per tant, no és que no s'hagi fet res per millorar el servei d'autobusos a la ciutat, sinó que s'han anat fent prioritàriament diferents actuacions. Totes les propostes de canvis, de millores més concretes que sortien, aquestes dues parades, la 3281 i la 2353, o temes de plataformes, temes de marquesines, de canviar un pal per una marquesina per poder seure's per al bus, tot això ho hem anat treballant. Però tot el que són canvis de més calat, de canvis de recorregut, tot això s'ha aparcat fins a fer tota la reflexió que implica canviar el model de xarxa d'autobusos, excepte el bus 185, perquè entenem que és una prioritat millorar el servei que dona el 185 als barris pels que passa i donar un servei que ara no està donant als barris per on no passa. I això és el que ara estem fent. Nosaltres què estem dient? Aquest problema ens l'heu traslladat, l'associació veïns, els diferents consells de barri, ha sortit el problema del 185, nosaltres l'hem recollit i l'hem començat a treballar ja abans de l'estiu amb TMB i amb mobilitat. Nosaltres ara estem pendents d'una proposta tècnica per poder parlar amb els veïns i veïnes dels barris per on passa el 185 i poder veure
com fem canvis en el 185 que impliquin millores del servei d'autobús al barri d'Horta i a la resta de barris amb els que ho treballarem. Nosaltres en breu tindrem aquesta reunió per tancar aquesta proposta tècnica i jo insisteixo, la idea és trobar-nos amb les diferents associacions de veïns per fer una proposta i consensuar a veure aquestes millores durant el mes de desembre. Fa un temps que ho estem treballant, fer canvis en el recorregut d'un autobús per intentar millorar el servei que dona un barri i que passi per barris fins per on ara no passava, tot això és un procés que és lent perquè s'ha de treballar molt bé, perquè a més ho volem fer d'una manera participada amb el veïnat, perquè no entenem d'una altra manera, i per tant, jo el que us dic és, nosaltres estem pendents ara de rebre aquesta proposta tècnica, que proposta o propostes, i durant el mes de desembre ens emplacem a treballar-ho. Els temes de l'UB15 que també sortien, no sé si hi ha... Ara la proposta tècnica de nova xarxa de bus, la fase final, diguem, no està encara tancada del tot. Això és el que s'explicarà durant el mes de gener, els vols del 15 de gener, i que us convocarem a tots i totes a poder tant rebre la informació com participar i dir la vostra amb aquests temes d'ampliar recorreguts o tot això. I per tant, aquests temes de nova xarxa, al gener serà el moment de parlar-ne. El tema que és incòmode, que és molt petit, que porteu molt de temps al darrere, que hem d'accelerar, tot això precisament és el que ens fa portar ja uns mesos treballant amb aquest tema i venir avui a dir-vos que tenim una proposta per millorar, ampliar capacitat, millorar el recorregut i que treballarem durant el desembre. De moment ha sigut una feina molt interna i per tant no hi ha un fruit, diguem, visible, però sí que hem accelerat i ja us dic, hi ha altres propostes que estan parades perquè entenem que aquesta és prioritària i per això l'hem avançat a tot el debat genèric del servei d'autobusos de la ciutat. Un segon, sisplau. És que he de respondre a 8 persones, doncs jo ho responc del tot i si cal obrim un altre torn. El tema de poques paraules i més fets, jo el que dic és fins ara hem fet reunions internes, que això ja són fets, però cara en fora no s'observen, i al mes de desembre fem una reunió amb l'Associació de Veïns per portar ja una proposta de millora del recorregut per implementar-la el més aviat possible. El tema que si és, nosaltres les propostes es combinen, diguem, d'una manera els experts de l'àrea de mobilitat amb la nostra gent del districte que coneix el barri i que coneix les necessitats, l'orografia, les dinàmiques sociològiques, diguem, les edats, tot això. Per això la proposta la fa el districte i la treballem amb mobilitat i amb TMB, perquè per tenir la doble visió de treball en mobilitat i de coneixement del territori. I després el tema del 45 i el 102, de fet aquí després parlarem de la Superilla, el carrer Horta i el carrer Campo Amor, la idea és anar-hi reduint el trànsit rodat que creua Horta per anar a agafar la ronda i per tant això també implica que els autobusos grans no passin pel mig. A més, això implica, com sabeu, hi ha els dos girs de rectoria, Horta-Rectoria, Rectoria-Campo Amor, que no poden fer-se amb un autobús articulat, com és ara el 45. I per tant, Un segon, sisplau. Sisplau, si voleu acabo i després em dieu que no en tinc ni idea, però deixeu-me acabar i després. El 45 i el 102 es van treure del carrer Horta en part per treure trànsit rodat del centre del barri i també perquè els autobusos articulats tenien un problema de girs. Aquests són els motius que porten a retirar. Això es va fer el canvi i la idea no és recuperar-ho. En tot cas, jo crec que en el debat genèric sobre la xarxa de busos que es farà a partir del gener podem parlar-ne. La voluntat no és aquesta, sinó al contrari, limitar el trànsit rodat dels carrers Fulton, Horta i Campoamor.
Bé, com sembla que les explicacions que ens donava en Pau al conseller tècnic també causaven algun neguit, hi ha alguna persona que vulgui fer alguna pregunta que no hagi sortit o no hagi estat explicada? Un moment, que aixequi la mà perquè si no... No, perquè ja hi ha dues paraules. Aixequeu la mà i posem el micro. Ningú ha dit que el 102 sigui articulat. Jo el que li dic és que s'esperi, sisplau. Que s'esperi, sisplau, perquè li arribi el micro. Ja l'ha dit, no sé si s'ha sentit. Ja està dit, passi la segona senyora. Aquí n'hi havia una senyora i un senyor. Aviam, aquesta senyora del blau. Del doctor Letamendi del 185, porque es muy precisa para las personas con poca movilidad. Vale, el señor de la cadera. No, a mí me llama que las conversas, lo que se explica no me acaba de convencer. Porque han dicho que aquí están haciendo muchos estudios, ojalá surten de buen terme, y que están, no se pueden mirar las cosas de seguida. Ahora bien, el problema és que el tema del 185, tan dolent com és, com s'ha explicat moltes vegades, es va començar quan es va deixar de passar el 45 per on passava abans. I que es va variar el recorregut del 45 temporalment l'any 14, amb un anunci creient que es feia una desvisa temporal mentre es feien obres a la plaça Eivissa. Però després, sense cap avís, això es va fer definitiu. I ara es diuen que això es fa perquè els articulats no passen. Doncs que passi el 45 que passava abans, que ha passat molts anys, final bé. És a dir, que en aquell moment el que es va fer no és millorar una cosa, sinó empitjorar-la. I fa 4 anys que ho estem patint, això. Ja ha parlat. Encara n'hi ha persones que volen parlar. Algú que no hagi parlat i que vulgui parlar d'alguna de les qüestions que us hagi dit? Perdona, és referent al 185, però no a l'itinerari, perquè ja seria reiterar-se massa. Fa uns dies, diverses persones vam estar hora i mitja a la parada de l'autobús sense que ningú ens informés de que per allà no passaria. Vam estar a la plaça Eivissa entre la 1 i 10 i les 3 de la tarda. Quan vam trucar, ens van dir el que ja sabíem perquè ho havíem mirat a l'aplicació, que vindria dintre de 5 minuts. Va passar 3 quarts d'hora, 45 minuts més, i al final doncs vam tindre que agafar un taxi, perquè va ser impossible, ningú ens va dir el que passava. Més tard em vaig enterar que havia una incidència, que estaven reparant alguna cosa al carrer Campoamor. No entenc per què no passava aquest autobús petit, perquè durant les quasi 2 hores que vam estar a la parada van estar passant els cotxes amb normalitat. Simplement és dir que tinguin una atenció a la gent d'Horta, perquè ens mereixem que ens informin si ha d'estar 2 hores tallat la circulació de l'autobús. Direcció a Sant Genís van passar normalment, però cap a Canyelles durant 2 hores va estar interromput. Volia només dir una cosa, no és que vulgui parlar massa, però amb el 185 és molt senzill. Encara que voleu augmentar el recorregut, fer-lo passar per altres llocs, em sembla molt bé. L'únic que volem és més freqüència d'autobusos i autobusos més grans. La fórmula del minibús no serveix. Han de ser autobusos més grans i més freqüents. Això per resumir. En quant a allò d'haver suprimit l'excusa aquesta, no és l'excusa, perquè si els autobusos són dobles, d'aquests que els veu posar i al fer el gir i tal, no es pot fer el gir còmodament, tornem a demanar el que ja hem demanat des de fa 3 consells de districtes, que tornin a posar el 45. I si no queda maco perquè serveix, va pel mig del barri d'Horta, pel carrer Horta, ens és igual, et serveix a moltíssima gent per pujar per tots aquells carrers que viuen per allà, que és tot Campoamor, a la dreta,
que serveix a moltíssima gent i que si no és esperança no sé quanta estona a la parada del 45, doncs per agafar el minibús aquest, doncs no pot ser. Molt bé, llavors, entesos. Entesos. Jo crec que queda recollit la demanda en tots els seus... Molt bé. El Pau González acaba de donar explicacions i passarem al següent punt. Sí, el tema de la parada del per favor. De doctor Letamendi, això ho apuntem i ho tindrem en compte a futur. No estem en aquest nivell de detall, però en tot cas ho anotem i ho tindrem en compte. Un segon. No, un segon, sisplau. A veure, un segon. No, el que no podem fer és estar 3 o 4 hores aquí. No, un segon, perdoni'm vostè a mi. El Consell de Barri són molta gent reunida i treballant uns temes concrets. Aleshores, la dinàmica és que es fa una exposició inicial per part de qui sigui, sigui l'Ajuntament o sigui una entitat, un veí o qui sigui, i després fem torns més o menys endreçats. El que no podem fer és 100 persones parlant alhora o quan cadascú té una idea. Que no dic que no sigui una gran idea, segur, però no podem fer-ho de la manera d'anar aixecant la mà o anar cridant. Perquè si no, primer, que no se sentirà en el vídeo, segon, que no ens n'entarem la majoria de veïns que estem a la sala. Aleshores, hem obert dos torns, ha quedat recollit l'essència del debat i, de fet, precisament el que hem vingut a explicar és que com que hi ha aquest problema claríssim amb el 185, l'estem treballant des de fa mesos. Nosaltres, abans d'acabar el mes de novembre, tindrem la reunió tècnica per tenir ja propostes de millora del 185 sobre la taula i durant el mes de desembre convocarem les associacions de veïns per poder treballar amb un actor com les associacions de veïns aquestes propostes. I tindrem ocasió de compartir-ho i amb la voluntat de, quan abans millor, implementar aquestes millores a l'autobús 185. El tema concret d'haver estat esperant 90 minuts, una hora i mitja a l'autobús, això ho apuntarem i ho traslladarem a TMB. Nosaltres, quan acabem la ronda de Consells de Barri, anem recollint tots els temes de mobilitat i TMB i els traslladem a TMB i per veure ben bé què ha passat. Sempre que es fan obres es fa una reunió prèvia on es preveu les afectacions de les obres que tenen en matèria de mobilitat de vianants, de cotxes, de transport públic i tot això, i per tant això es té en compte i aquí, òbviament, va fallar alguna cosa i, per tant, haurem de mirar com ho millorem. No, un segon, no, sisplau. Favor, jo crec que... No, sisplau. Miri, disculpi, però és que no podem fer-ho així, perquè si ho fem així tothom ho hauria de poder fer. I li demano, sisplau, que si queden algun dubte després les podem resoldre. Quan acabi el Consell de Barri, qualsevol de nosaltres li podrà respondre el dubte més personalment. Però ara no ho farem davant de tothom ni li donaré la paraula, ho sento, ho farem després. I el tema del debat de si el 45 i el 102 han de passar pel carrer Horta, nosaltres creiem que el problema és que el 185, que és l'autobús que passa per allà, és extremadament petit els vehicles que passen i això és el que estem treballant. Per tant, la nostra proposta és millorar el 185, creiem que això donarà solució i, en tot cas, podem mirar un cop fets aquests canvis que plantegem si cal fer alguna cosa més. Jo els emplaçaria durant el desembre amb les associacions de veïns, treballarem la proposta aquesta de 185 concreta i al gener convocarem a la ciutadania, a tothom, seran convocatòries obertes per treballar la nova xarxa de bus. Bé, doncs passarem al següent punt de l'ordre del dia, que és la informació sobre l'ordenació singular de terrasses de la plaça Eivissa. Com saben vostès, l'ordenança de terrasses de la ciutat té una eina, que és aquestes ordenacions singulars, que ens permeten ordenar l'espai públic allà on ha de conviure les terrasses, l'activitat econòmica i els usos ciutadans i del barri. En el nostre barri tenim un espai, que és la plaça Eivissa i els seus entorns, on hem cregut convenient poder ordenar aquesta activitat econòmica en l'espai públic. En aquests darrers mesos hem estat treballant un procés que ha sigut participatiu amb les diferents reunions que hem mantingut tant amb les associacions de veïns com les associacions de comerciants del barri, com també les taules que n'hi ha hagut amb els restauradors i amb el gremi de restauradors. D'aquest procés, que es va treballar amb una proposta inicial des de l'administració, en surt una proposta que va ser aprovada dates passades, ara no recordo si va ser el dia 7
del mes passat, que es va aprovar en comissió de govern i que avui el gerent del districte ens explica en un resum. No sé si veieu bé la pantalla, perquè la projectarem aquí darrere. No sé si seria millor, Cecília, potser seria millor si podem reduir la llum de la sala o tancar alguna... A veure... Ara millor, potser? Bé, l'àmbit, com comentava el conseller, el Víctor, no és només, diguem-ne, la plaça Eivissa, que són les terrasses pròpies de la plaça Eivissa, sinó també les que s'ubiquen, ara entrarem en més detall, el carrer Pere Pau i els indrets, diguem-ne, del que és la zona del Quimet, a l'inici del carrer Horta. El que és a la plaça Eivissa, anirem per els tres àmbits principals del que seria Eivissa i entorns. El que és pròpiament la plaça Eivissa, en aquesta imatge veieu les terrasses que actualment existeixen. És a dir, avui tenim 5 locals amb el número de taules que cada un té llicència i disposa a la plaça Eivissa. En total, la foto actual són aquestes 40 taules a la plaça Eivissa. El que pretén aquesta ordenança singular és regular un tope de taules que tindria a l'espai en concret, ara estem en plaça Eivissa, en el supòsit que els locals que a la pròpia plaça Eivissa, igual que els altres espais que ara explicaré, tenen possibilitat de tenir llicència de terrassa, posar un tope perquè si tots s'obrissin alhora hi hagués aquest límit de terrasses màxima dins aquest espai. Ara ho veurem en aquest cas pràctic i així veureu com es replica els diferents punts. Plaça Eivissa, foto actual, tenim aquests 5 locals amb 40 taules. I el que estem, aniria millor aquesta, i després ja vaig al resultat final. És important veure, en aquesta imatge potser no es veu tant la diferència. Tenim diversos locals marcats una mica amb aquest ombrejat. No sé si els veieu amb la fletxa que estic senyalitzant. Aquests d'aquí, tots els que tenen l'ombra, d'aquests que tenen l'ombra, els que tenen el número, el 2, 3, 4, 5, els que tenen el número són bars existents amb llicència de terrassa. A la plaça Eivissa, aquests tenen llicència de terrassa i si tornem a la foto actual, sumats donen aquestes 40 taules. A mi m'interessa explicar això perquè la resta que estan marcats amb color, amb un color molt, molt lleuger, però veieu una mica la taca, veieu, aquests que tenim aquí estan una mica en un color lila més suau, aquests són locals que avui no són bars, diguem-ne, no existeixen, però d'acord al pla d'usos d'Horta podrien obrir-se i en el seu futur podrien demanar llicència de terrassa, legalment tindríem obligació de donar-los. El que fa l'ordenació singular és dir, escolta, si en un futur que no sabem quan pot ser, tots diguessin vull tenir terrassa, posem un topall, perquè si no el poséssim ara, podrien aparèixer més de les 40 taules que tenim avui. Avui tenim 40, si no poséssim aquesta limitació, podrien anar-se incrementant, evidentment hauríem de fixar un límit per la convivència a la pròpia plaça. Això és el que fa l'ordenació singular. La proposta que fa l'ordenació singular és precisament posar aquest límit en 40. És a dir, posem aquest topall amb el número actual de taules que n'hi ha pel futurible. Si aquelles totes demanessin llicència, no sé si m'estic explicant, perquè és una mica tècnic, però si tothom demanés la llicència, els direm que poden arribar a tenir la realitat actual, que són 40 taules, aquesta ja la coneixem, ja sabem quina és la realitat. Això què vol dir? Això vol dir que els actuals existents han d'encongir en part les seves taules. I el dia següent que això s'aprovi, ara us explicaré el calendari que portem amb aquest tema, el dia en què s'aprovi l'ordenació singular a la plaça Eivissa, les activitats que teníem, hi ha una que ja no la contemplem perquè per altres motius de condicionament físic de l'espai no podrà continuar, les 4 que queden, passaríem de tenir 40 taules, passaríem a tenir 28. És a dir, que un efecte
a curt termini immediat, quan s'aprovi, certament a plaça Eivissa és aquesta reducció, però per anar a aquest límit de 40, perquè si algun dia, jo que sé, al costat de la tabola, diguem-ne, ai. Exacte, on està el giol? Si el giol ja no serà perquè l'agafarem nosaltres, però si no hagués estat el cas, podria agafar i obrir de manera una terrassa. Anem acotant i anem limitant aquestes possibilitats. Això, i seria aquest tope que posàvem aquí, total de taules de la proposta són 40. Serà l'horitzó que normativament direm aquí. Anem al carrer Pere Pau, que és un altre dels punts de la proposta d'ordenació. Aquest és l'estat actual, amb els tres locals que coneixem que tenen terrassa i el nombre de taules que tenim, que són aquestes 19. No sé si es veuen aquí, ajuda'm tu, Víctor, amb el punter. Bé, aquí tenim una situació particular d'un bar que avui les té en un espai, bueno, el 16, que els té en un pati interior, diguem-ne, i això té els condicionaments que té, i després també a l'altre, el cafè de la cantonada, que els té, diguem-ne, al costat de la sortida de metro. Aquesta és la foto de la realitat actual. La proposta que fem amb aquest indret és tenir un límit de 18, anar a una situació, diguem-ne, a nivell de taula similar a la de la realitat existent, però endreçades en el sentit de tenir-les ubicades enfront, diguem-ne, del seu espai, del que és pròpiament cada un dels locals. Després, si anem al següent punt, que és el que és Rajoler i carrer d'Horta, que és aquest, no sé si l'identifiqueu bé, pujant carrer Horta, el Quimet a l'esquerra, la resta, el cent i la taverna a la dreta, diguem-ne. Aquí, avui, tenim 21 taules, és la foto actual existent, i la proposta que fem és ordenar-les de manera que quedin 20. Diguem-ne, fer el topall màxim de tenir aquestes 20 taules ordenades d'aquesta manera. Aquest topall màxim és important, sobretot afecta més a la plaça Eivissa, perquè com veieu, de les 40 a les 28 que quedarien, diguem-ne, amb aquesta reducció, com funciona? Això funcionaria que si l'endemà un altre local obre, demana llicència de terrasses, això vol dir que el número que ell demani de taules s'ha de compartir amb la resta i s'ha d'anar acumulant fins a arribar a aquest topall. El dia que tinguéssim locals que poguessin tenir dret a més de 40, s'hauran de sortejar les taules com queda repartit entre els locals que estiguin oberts. No sé si m'explico, però tindria un funcionament a futur, però aquest no sabrem quan es donarà. La norma preveu aquest funcionament. Ara tenim aquest estudi ja, diguem-ne, validat a nivell dels serveis tècnics interns, també el que és la taula de terrasses interna, que és la que impulsa les ordenacions singulars. Aleshores, es farà exposició pública, es farà un anunci públic, que ja comunico que serà el dilluns 28 de novembre, el dilluns de la setmana que ve, i aquest és una exposició pública que dona 30 dies hàbils perquè tothom pugui dir la seva, perquè tothom pugui fer al·legacions, comentaris, etc., que el recollirem per analitzar i veure com seguir tramitant la qüestió. 28 de novembre, no he comptat els terminis, però 30 dies hàbils ens anirem cap a principis, primera quincena de gener. Tenint en compte que hi ha el Nadal pel mig, jo crec que tindrem transcorregut aquest termini de 30 dies hàbils a principis de gener. A partir d'aquí estudiarem aquestes al·legacions i ja tramitaríem el que és l'aprovació definitiva de l'ordenança singular de plaça Eivissa i entorns. Jo crec que anem una mica, per ser prudents, a la posta en marxa el mes de febrer. També vull aprofitar que hi ha una cosa que no estem fent, la vam fer una mica ad hoc a la plaça Eivissa per problemàtiques que teníem dels espais que ocupaven les terrasses, que envaïen més espai dels que els hi pertocava, i vam fer una senyalització al terra per marcar l'àmbit, diguem-ne, d'ocupació d'aquestes taules. Això estem esperant que hi hagi l'aprovació definitiva d'aquesta ordenació singular perquè en aquell moment faríem ja una senyalització al terra de totes les terrasses, no només d'aquests tres àmbits que he parlat aquí, sinó que aprofitarem per fer-ho també tot el que és a l'àmbit de Lisboa, Tajo, una mica més extès, per regular que cada terrassa tingui al terra el límit dibuixat perquè les cadires i les taules no facin una invasió més enllà de l'espai del que tenen llicència. I aquesta seria l'explicació.
Molt bé, gràcies. Com també n'hi havia gent, algú de vosaltres, que havia demanat la paraula per escrit sobre aquest punt, doncs passaríem a obrir un torn també de paraules i a respondre després. Li passaríem la paraula a la Maria Rosa Graell, de l'Associació de Veïns. Bueno, jo, la veritat, em quedo en una dada perquè veritablement ja sabem que aquestes terrasses fa temps que hi són i tot això. Però vosaltres heu donat compte que en un espai tan petit com és plaça Eivissa, que comptant el tros que també hi ha el bar Quimet, el nou bar que s'ha posat al costat, el Luis Sebà i l'altre, estem rodejats de 12 amb un diàmetre molt petit i de Pere Pau, estem rodejats de bars i de taules i cadires. És que ens estem menjant el lloc i el lloc dels veïns per poder passar a molts puestos. És una cosa que tindríem que estudiar molt bé, perquè no es tracta de terrasses sí, terrasses no. No hem d'entrar en competició, perquè veritablement és una necessitat de que hi hagin unes terrasses i hi ha els operadors i els restauradors. Tots són interessos creats. Però i l'interès dels veïns, on el tenim? Qui el defensa? Jo no el veig per cap lloc, perquè veritablement això de dir és que si aquests volen obrir una altra, que és que volem fer una plaça real o una cosa aquella estranya que tenim perquè passes per la plaça real, és un caos. Horta era maco amb uns quants terrasses perquè tothom les vol tenir, però no aquell agra. I després el que es tindria que mirar molt, terrasses sí, terrasses no, però horaris, és el que demana els veïns. Si els horaris se solucionessin, no hauria aquesta polèmica tan gran que hi ha a nivell de tot Barcelona, perquè no és d'Horta, perquè heu de saber-ho ja vosaltres, és a nivell de tot Barcelona. El carrer Blai, al final, el districte, la regidoria, es va vindre a canviar l'horari i a baixar l'horari perquè allò era horrorós. Els veïns no tenien descans. Van baixar a l'horari de les terrasses. És el que demanem, perquè el dret de la gent que es té de guanyar la vida l'entenem perfectament, però també tindria que vigilar-se el dret que tenim els veïns que vivim pel costat i a les rodalies. I parlant del carrer de Pere Pau, ja no en parlem, que aquí hi ha veïns que hauran demanat la paraula, perquè no s'entén que un carrer que és tan estret com és Pere Pau, amb les vivendes tan baixes que repercuteix, hi ha taules que voleu posar-les a sota de on un dorm i viu, ja quasi és a dintre de la casa. Això és molt complicat i jo sé que és de mal repartir, però jo crec que el districte, que és el que ens representa a nosaltres, vosaltres, sou els que heu de pensar una mica també amb el bé dels veïns. No és, ja sé que pressionen molt els restauradors, perquè el negoci és el negoci, però la vida de la gent que l'endemà ha d'anar a treballar i té de descansar, també es té de tindre en compte, que hi ha gent que s'aixeca a les 7 del matí i no pot dormir fins a les 12:30 de la nit. O sigui, ja parlaran els que volen defensar la part de Pere Pau, que jo crec que han vingut, perquè no, una cosa hi ha que entendre, no és l'horari que tanquen, no, és que després queda la gent per allà, els motos, els cotxes, i no és si preguen a les 12 vol dir que fins a les 12:30 a la 1 no pots dormir, parlant del temps de l'estiu, que és quan només es nota. Vull dir, hem de pensar que, escolta, volem ser europeus per moltes coses, però la veritat, com no mirem una miqueta de pensar que la gent també ha d'anar a treballar i ha de poder descansar i viure, ens estem embolicant en una, no sé com dir-ho, en una campanya de bars, Avui he llegit, o ahir va ser, que em sembla que hi ha per cada habitant, no, per quatre persones un bar. Us sembla que està bé que cada quatre persones tinguem un bar? Jo em sembla que estem multiplicant un molt, és el negoci que dona més, això sí que és veritat. Res més. Bona nit a tothom i que enviem que com a veïns ens hem de defensar el del 185 i el de les terrasses. Gràcies, Maria Rosa. La següent paraula, en Moc Tarayouni. Buenas tardes. Mira, yo suscribo completamente lo que ha dicho la Rosa y simplemente, bueno, me alegro que abrís el, ya presentaremos las alegaciones los vecinos de la calle Pere Pau,
pero simplemente yo quería señalar algunas cosas que se han dicho ahora en la presentación. En la calle Perapau, en el estado actual, hay 6 mesas, no hay más mesas de terraza, no hay 3 terrazas, ni hay, ¿de acuerdo? Y tengo la documentación que lo certifica. Hay uno de los bares que tiene una ampliación de negocio, que es un espacio privado, que ha cambiado la parte superior por una parte interior, ¿de acuerdo? Y no hay terraza. Y la otra terraza está fuera del ámbito de Perapau. Otra cosa importante, la calle Perapau es una calle estrecha. El espacio público no es de propiedad del ayuntamiento. Hay espacio público en la calle Perapau, es de los vecinos y no la han cedido. Y además, cuando le hemos cedido hace unos años para hacer la remodelación, hay una comunicación del ayuntamiento donde se comprometen a no utilizarlo ni para aparcamiento ni para terraza. Esto es un compromiso del ayuntamiento y tengo el documento también que nos ha facilitado el ayuntamiento en su momento. Y ahora, digamos, lo que se pretende es multiplicar por 3 el número de mesas en la calle Perapau. Tenemos actualmente 6 mesas y hay una previsión de 18. Esto es la realidad, por mucho que decís otra cosa, esto es la realidad y la gente que vive ahí lo sabe. Hoy día hay 6 mesas y hay una previsión de 18 mesas en la calle Perapau. En la calle Perapau hay viviendas en la planta baja, ¿de acuerdo? No es lo mismo la Plaza Ibiza, no es una plaza la calle Perapau, es una calle estrecha de paso, ¿me entiendes? Donde la gente vive, en planta baja. Hay que, ¿dónde está, digamos, favorecer la convivencia entre vecinos y comercios? ¿Dónde está en esta previsión? ¿Dónde se ha tenido en cuenta el descanso de los vecinos? Yo tengo que esperar a que cierre el bar a las 12 y a que recoja y luego puede abrir hasta las 3. En la situación actual de la calle, el bar que está debajo de mi casa tiene licencia hasta las 10 de la noche. Con la nueva ordenanza puede abrir hasta las 10, hasta las 12 la terraza y hasta las 3 por la noche. Es lo que hay. Con la nueva lo que estáis haciendo es lo que le permitiría. Actualmente, sí, la terraza hasta las 12, me lo han dicho. Bueno, si no es así, me lo decís, pero es así. La terraza hasta las 12 en semana y en fin de semana un horario más amplio y el bar puede cerrar a las 3. Significa que puede tener gente hasta las 3 de la madrugada dentro y salen luego, abren la puerta y pues se me lían a hablar debajo de mi casa y yo no, tengo que estar despierto hasta que se vayan. ¿Me entiendes? Esto yo no entiendo cómo se puede, qué modelo de ciudad queremos tener, digamos, cómo se puede permitir. No estamos hablando aquí de una plaza amplia, tenemos una pared en medio de la calle, cualquier ruido rebota ahí y se amplifica. Es una calle muy estrecha. ¿Cómo se pretende poner terraza? Si actualmente con una terraza no podemos ni pasar los vecinos y se monta un lío cada fin de semana con 3 terrazas que tenemos, que tenemos que vender nuestras casas e irnos a otro sitio. Con una terraza actualmente ir a visitar el sábado por la tarde, pasar por ahí y veréis todo el ruido que se monta, todo el aparcamiento de moto que se monta con una terraza abierta y con 3. ¿Y con 3 qué tendremos? Yo presentaré de todas formas las alegaciones y documentaré todas las alegaciones, pero sinceramente creo que, y los horarios hasta las 12, pero a ver, yo vivía en ciudades turísticas, yo vivía en Francia, vivía en Cannes, a las 8 de la tarde, yo tengo aquí, yo visito otras calles, en la calle Pablo Iglesias, yo he visto las terrazas cerrando a las 10, recogiendo las mesas, y yo, sí, te lo puedo garantizar, yo lo vi, tengo ahí, visito yo esta zona. He visto gente que recoge las mesas y están guardando las mesas. El bar de la Cantonada cierra a las 9 y cierra. El bar este de que tengo debajo de casa tiene que cerrar a las 10, no respeta. Y tenemos un bar y ahora queremos abrir la puerta a todos los excesos. ¿Qué queremos? ¿Otro foco que se añade a la plaza Bacardí, el entorno de Quimbara? Gràcies. Ja ha quedat clar, jo crec que tornàvem a dir més o menys el mateix, Mokhtar, que queda molt clara la vostra posició, ja ho hem parlat també amb vosaltres en el seu del districte, entenem les coses de manera una mica diferent. N'hi ha més paraules. Carme Roig.
Bona nit. Mira, jo també soc una veïna del carrer Pere Pau, al número 12. Nosaltres teníem el barri, o sigui, que teníem tancat quan era el carrer petit, quan es va fer la remodelació del carrer, ens van dir si podia, ai, que teníem que cedir el terreny. Nosaltres vam cedir el terreny per vial, que ho tenim escrit, o sigui, el paper el tenim que hem cedit per vial. Vam cedir, vam anar al notari, vam pagar nosaltres els honoraris del notari, no vam rebre res a canvi de l'Ajuntament i ara que ens posin més bars, més taules i el vial, on està el vial? És que jo no el veig per cap lloc perquè a davant de casa nostra els caps de setmana hem comptat 35 motos. Perquè hi ha la bodega del començament que venen allà, a la bodega i al bar, els altres bars, i no diguem quan l'Ateneu, i no diem quan hi ha futbol, no ho diem, perquè llavors és impossible. Nosaltres paguem un gual a l'Ajuntament, ens costa els diners que ens costa, no podem treure el cotxe. Per què? Quan no hi ha la càrrega i descàrrega del carrer, hi ha el cotxe que ha vingut de l'Ateneu a descarregar tot la matèria de música. Quan no hi ha, l'altre dia, 3 hores al carrer tallat, nosaltres sense poder ni treure el cotxe perquè 3 hores, perquè van estar tot el de la música baixant-ho i després, quan s'acaba el de la música, que s'acaba a les 2 o un quart de 3, llavors treuen tot això i això dura fins a les 6 del matí, que allà no es pot dormir. O sigui, entre motos, l'Ateneu, els bars, els 16, els nens que mentre estan els pares sopant al bar 16 o a l'altre bar, és igual, deixen en pilota a l'Ateneu, la paret de l'Ateneu que els hi va, allà no es pot dormir. O sigui que el pitjor que hem pogut fer nosaltres és cedir el terreny per vial, per ser, doncs, que ens van dir que era vial, i de vial res. I si en aquells locals que hi han tancats hi posaran bars, hi posessin bars, doncs més taules tindríem. Perquè jo això de la plaça Eivissa, que sigui de la plaça Eivissa continuïtat a Pere Pau, no ho entenc per aquest costat. No ho entenc. Perquè per aquesta regla de 3 també pot ser el carrer Tajo, també pot ser-hi a la Panera, també pot ser-hi que sigui de... Per què no ho fan a la Panera o al carrer Tajo, això? Per què ens ho hem de carregar tot el carrer Pere Pau? Més taules? No. Jo no estic d'acord gens en cap moment. Gràcies, Carme. També queda clar. Una altra i última paraula. Maria Àngels Saló. El mateix, que no es pot viure, que hi fa molt de soroll, o sigui el carrer, que no sé, per la paret o pel que sigui, allò és de por. Així que si voleu venir vosaltres un dia que hi hagi només la gent a fora del carrer, vens al meu menjador i veuràs el que se sent, si sents la tele, si sents alguna cosa i se sent res. I avui ja hi havia 4 motos quan jo he vingut cap aquí. Això que digo que no es poden parar, ja n'hi havia 4. Davant. Vull dir que ja no sé el que s'ha de dir del carrer Pere Pau. I que ens ho heu posat tot el que esteu dient, jo no ho entenc. No ho entenc perquè no es podrà viure. Clar, el que no hi viu li és el mateix. I és que... Sí, bueno, el que diuen és això del vial, jo, que ells tenien el tros, jo no tenia el tros, però estic allà. I no es pot dormir, no es pot viure. Només la gent passant, només que passin d'un lloc a l'altre, ja ho sents, però si es queden parats i parlant, és que ja no pots. I a més això, els crios jugant a pilota, perquè els pares, mentre estan sopant, els crios jugant allà fora i la mare de bé. Claro, vull dir que a veure què és el que s'ha de fer, no ho sé. Però que no es pot viure aquell carrer, no. I no. Gràcies, Maria Àngels. Hi ha algú que vulgui dir alguna cosa que no s'hagi comentat ja sobre aquest tema de l'ordenació singular? Alfons, una paraula. Hi ha algú més? Un moment, hi ha algú més? Si no, tancaríem aquí i respondríem. Després. Endavant. Càmera. Bona nit a tothom. Jo soc veïna de la plaça Eivissa i tenia una pregunta pel aquest senyor de la teva esquerra. Això que diu de la plaça Eivissa, que passaran de 40 terrasses a 28, és correcte? Taules. Taules, perdó, sí, taules.
però ara hi ha 40 taules i passaran a 28. Vale. També m'agradaria saber el consens, o sigui, com han arribat amb aquest consens. Gràcies. Hola, Berenit. Mira, jo ja sé que sóc gran, que millor camino com un pato, però bueno, ja he caigut tres vegades, l'última va ser el mes passat, em vaig trellar la cella i la galta. Aquí al carrer Torrent de Can Mariner hi ha molts arbres... Disculpi, si no va ser culpa d'una terrassa... Ho deixaríem... Ara no. Estem parlant només de les terrasses, aleshores ho deixaríem per després, que hi ha un torn obert on parlarem de tot, dels arbres i de tot. Ara estem parlant de les terrasses i donem resposta. Disculpi, igual m'he explicat jo malament. Era un petit torn sobre el tema de les terrasses. Ja li hem dit dues vegades, per això la tercera segur que li deixarem parlar. Aviam, intentem contestar una miqueta tots els temes que han sortit. Sobre l'ordenació... Sobre la normativa que tenim de terrasses. La normativa és una normativa aprovada en el mandat anterior i que ha expressat les seves dificultats en la seva aplicació. És cert que ara mateix n'hi ha molt tipus d'establiments i molts establiments que poden, segons la normativa, tenir terrasses en l'espai públic. Fins que no puguem tornar a trobar consensos suficients per fer aquesta normativa de nou i que pugui incorporar les demandes que provenen de la FAB, que són les demandes sobretot dels horaris, recollides, sorolls, etcètera, etcètera, i les demandes que tenim també sobre el propi espai i com els ubiquem, hem de fer servir aquesta eina que tenim, que són les ordenacions singulars. Aquestes ordenacions el que pretenen és ordenar les terrasses en l'espai públic i partim de la realitat en cada espai. Aquí, en el nostre districte, hem considerat que només n'hi havia... un àmbit que ens havíem de preocupar clarament perquè creixia desordenadament i que la normativa actual li permetia encara créixer més. I era aquest de plaça Eivissa i entorns. Els entorns no els posem nosaltres, sinó són una realitat. És a dir, al carrer Pere Pau ara mateix n'hi ha tres locals que tots tres tenen terrasses. Algunes d'elles a l'espai públic, altres en un espai interior, però també són terrasses de gent que ven moto i ens aparca, de gent que fa soroll, etcètera, etcètera. Per tant, la nostra obligació i la millor manera que tenim per poder abordar aquest problema és amb l'instrument de l'ordenació singular. I en tots els àmbits el que volem és reduir aquest impacte que tenen tant les terrasses com els vehicles que normalment acompanyen a les persones que han fet ús de les terrasses. I per tant, portarem a aprovació aquesta proposta. El procés d'al·legacions doncs, es donarà les explicacions, ja ho hem parlat també amb el MOC en una altra ocasió, quin era el punt de vista i quins posicionaments legals en teníem cada una de les parts, i per tant continuarà endavant. I bueno, només comentar, el número de taules de plaça Eivissa es comentava que com s'havia arribat a aquest consens. El número de 40, a més de ser el número actual, era un... topall amb el que l'associació de veïns sempre havia estat treballant com el seu topall màxim, o sigui, com l'ocupació actual de plaça Eivissa era la màxima suportable en el propi entorn. Nosaltres vam considerar que era un bon punt de partida situar el límit en aquest 40 i el número de 28 taules resulta no per la possibilitat de que no n'hi hagi 40, sinó perquè un dels establiments que actualment en té terrassa no en té llicència. I per tant ja no està comptada en aquesta nova ubicació de les 28. 28 que, com us hem explicat, podran ser ampliades a 40 sempre quan els comerços, les activitats econòmiques doncs, hi volguessin arribar a aquest número. I no sé si em queda per dir alguna cosa més, però si no tancaríem també aquest punt aquí. Un element important, si podem posar la diapositiva que es veu l'estat que podria ser, és a dir, l'ordenança de terrasses per aquest govern municipal és una mala ordenança de terrasses i per tant per això s'està treballant per modificar una ordenança que ens hem trobat feta al mandat anterior. Per tant, partint d'aquesta base, que és una mala ordenança de terrasses i que ja s'està treballant a nivell de ciutat per canviar-la, perquè això no és competència del districte, canviar una ordenança de ciutat, el que fem és intentar en aquells espais, precisament perquè coneixem els barris i no volem que la plaça Eivissa
es converteixi en la plaça Reial, el carrer Blai, o tot un seguit d'espais que ja no són dels veïns, sinó que generen més molèsties que vida comunitària, precisament per això es fa una ordenació singular que és més restrictiva que el que podria ser l'aplicació directa de l'ordenança. Les ordenacions singulars es poden fer en diferents tipus d'espais de la ciutat, com per exemple places, carrers de plataforma única, platges, parcs, em sembla, bueno, en diferents espais que per la seva singularitat se'ls fa una ordenació específica, perquè s'entén que poden patir, diguem, aquest risc de convertir que tot l'espai públic disponible d'un carrer en plataforma única, que s'ha fet perquè els veïns circulin més lliurement, més agradablement, acabin privatitzats per les terrasses o per tot tipus d'elements. Aleshores, aquí què es fa? S'agafa la plaça Eivissa i els seus entorns que per la configuració de l'espai, per aquest espai delimitat per plataforma única que formen el carrer Rajoler i el carrer Pere Pau, s'incorpora aquesta ordenació singular i el que es fa és limitar el nombre de les taules que hi podria haver de resultes de l'aplicació directa de l'ordenació singular. Aquest document el difondrem, diguem, perquè jo entenc que no es deu veure molt bé per part de tothom, i el penjarem i així el podem mirar. Però bàsicament hi havia una diapositiva que ens deia que tots els locals, el que ara és la papereria Eivissa, el que és la xurreria, que és el local que perdria la terrassa, el local que és l'òptica, el local que és la gelateria, tots els locals, el que és plaça Eivissa cantonada Fulton, tots aquests locals podrien arribar a tenir terrassa. Per tant, què fem? Una ordenació singular que limita, que fa un topall a les 40 taules, que és una mica el número aquest que deia el Víctor, resultat de la realitat actual més endreçada i un topall que ens semblava raonable pel tamany de la plaça. Això és el mateix que passa al carrer Pere Pau, que també hi ha més locals dels existents com a bar que podrien obrir bars i podrien tenir dret a tenir terrassa. I per tant fem aquesta ordenació singular, que és més restrictiva que l'aplicació directa a l'ordenança. Per tant, la voluntat precisament d'aquesta ordenació singular és limitar el nombre de taules que hi ha a la plaça Eivissa, al carrer Pere Pau i al carrer Rajoler. I això és el que s'ha intentat i s'ha fet un procés amb els restauradors, amb l'associació de veïns i amb els diferents actors de l'entorn. En tot cas, això, quan es faci aquesta aprovació d'aquí poc, hi haurà el període d'al·legacions, podem seguir parlar-ne, quan si algú fa al·legacions les estudiarem com no pot ser d'altra manera i les respondrem amb totes les dades que calgui. Només una cosa... Exacte, aquí anava, allò de les motos, perquè com no podem esperança tampoc a tenir ja l'ordenació aprovada, implantada a les taules al carrer per actuar contra l'incivisme, doncs en aquesta setmana anterior doncs ja s'ha fet una campanya d'avís a totes les motos que allà n'hi havien aparcades habitualment perquè recordessin que en les plataformes úniques no es pot aparcar, i a partir d'en sembla que d'ahir o avui ja s'ha començat també a multar les motos que segueixen aparcant en l'espai. Per tant, esperem que aquesta incidència, o sigui, aquest ull a sobre, doncs, tingui una incidència i pugui baixar. A les plataformes úniques no es pot aparcar, sense dir també. Disculpeu, fem una cosa. Això ja va sortir a diversos consells de barri, ho vam recollir, l'últim va ser un tema central. Nosaltres el que hem fet és estar una setmana avisant a les motos, perquè les motos, sobretot les de nit, són de persones que viuen en aquest entorn. Hem estat una setmana avisant a les motos i a partir d'avui ja és amb sanció, no és un avís, sinó que és amb sanció. En tot cas, com que és a partir d'avui, no podem avaluar si està funcionant o no, donem-nos uns dies i mirem si realment l'afectació de l'espai públic, ara n'hi havia 4, però dies anteriors potser n'hi havia 15, per tant, potser sí que està funcionant, però crec que no és encara, no podem dir si sí o si no. Donem uns dies per veure si amb les sancions corregim l'actuació d'aquestes motos. Ja està, tanquem-ho aquí. Passarem al següent punt de l'ordre del dia, que és informar sobre el procés participatiu de la Superilla d'Horta, i perquè ens faci una miqueta de resum de com està el tema,
I abans de passar una explicació, li dono la paraula a la Rosa Ballonesta, la vicepresidenta del Consell. Bé, bona tarda a tothom. Sabeu el projecte que hi ha a nivell de tot Barcelona, de les superilles, que ja se n'ha posat un en funcionament i sabeu com ha anat i el que ha passat. I el projecte s'extendrà properament aquí a Horta. Per tant, que ens volem començar a preparar i començar a treballar, que ja hem començat, el grup impulsor hem començat a treballar sobre l'àrea que se'ns proposa, a fi d'anar avançant feina, perquè sabem que és un projecte que no serà senzill de tirar endavant, però que sí que creiem que serà un projecte que a la llarga i quan estigui tot arreglat serà molt, molt favorable per tota la ciutadania, que pacificarà doncs, tota la qüestió aquesta que estem dient, dels cotxes amunt, els cotxes avall, i que serà una ciutat més amable de cara doncs, en els ciutadans, i que esperem doncs, que tiri endavant. Ara passarem unes diapositives del que hi ha, però que sapigueu que el grup impulsor ja hi hem començat a treballar una mica i que esperem que hi puguem treballar-hi tots ben properament. Bé, com ens explicava la Roser, el grup impulsor ja ha fet dues sessions de treball. La darrera va ser aquest passat dilluns, on ja hem pogut fer una mirada més concreta sobre el que és el nostre barri, la part del nostre barri en què treballarem la superilla. Per ajudar a l'explicació tenim unes diapositives, antigues diapositives, ara li diuen PPT o alguna cosa així. Passa, sisplau. Bé, el primer de tot és explicar conceptualment què és el que entenem per les superilles i quin model de mobilitat en tenim present a l'hora de treballar aquest projecte de les superilles. Barcelona, hem d'invertir la distribució de l'espai públic actual, on el que prima és l'espai pel vehicle privat i on pràcticament els últims de la cadena som els peatons i els vehicles no contaminants. I entenem que per millorar les condicions ambientals i la qualitat de vida de la ciutat hauríem d'invertir aquesta distribució de l'espai públic donant prioritat primer a les persones, després als vehicles no contaminants, al transport públic i per últim en el transport privat, que és el que hauria de tenir majors dificultats a l'hora de moure's i no les persones que són els que haurien de tenir les majors facilitats per poder-nos moure'n. Per fer aquesta visió i veure-la ja sobre el territori, hem hagut de veure una classificació de l'espai per la tipologia de carrers, pels tipus de vies. Entenem que tenim una xarxa bàsica de mobilitat, que aquesta és la que ja ve acordada pel Pla de Mobilitat de la Ciutat, treballat en el mandat anterior i amb el consens de les forces del consistori, de les forces polítiques del consistori, en el qual es marquen quines són les vies bàsiques per on ens hem de moure per fora dels barris i a dins de la ciutat i que ens han de permetre doncs, passar ràpidament d'una punta a l'altra o fins i tot sortir-ne de la nostra ciutat. Després tindríem ja dins dels àmbits de les illes, de les superilles, el que serien dos tipus de vies, les de distribució local, que són les que donarien el flux intern de la superilla, per les quals passaríem més cotxes, per les quals entraríem i sortiríem dels barris, per les quals transitaríem més, i després la xarxa de distribució veïnal, que són tots aquests carrers que ja només donen ús als propis veïns, que els necessitem per poder accedir als nostres aparcaments o per moure'ns dins del petit entorn del barri. Després també tindríem el que nosaltres anomenem els eixos cívics, que són aquells espais on la ciutadania doncs, en fem més ús, ja sigui per comprar, per moure'ns, per desplaçar-nos o per gaudir de l'espai públic. Per poder actuar sobre aquestes vies i dins del que podran ser el projecte de les superilles, en plantegem tres tipus d'actuacions diferents. Unes que les diríem actuacions bàsiques, que són canvis funcionals en la mobilitat del barri i que no han de comportar grans despeses, sinó que són petites intervencions a l'espai públic
on amb petites marques o petits canvis en podem fer diferents i nous usos. Uns altres ja serien aquelles actuacions que li diem tàctiques, que són la suma de les actuacions bàsiques, amb un altre nivell d'actuació, que en aquest cas podria ser fins i tot reversible, en el cas de que l'estudi o la posada en marxa doncs no ens portés cap als objectius desitjats, doncs serien actuacions una miqueta més contundents dins de l'espai públic per aconseguir aquests objectius, però, com us deia, que podrien tenir caràcter reversible. I les terceres actuacions ja serien les de l'últim moment del procés, que serien aquelles que anomenem estructurants, que són les que en la suma de les bàsiques i les tàctiques doncs ja ens permeten fer canvis funcionals a l'espai públic per permetre doncs, aconseguir aquests objectius de mobilitat. Aquests serien alguns petits exemples del que serien les diferents actuacions. Aquestes serien actuacions bàsiques, que són les que corresponen a senyalització horitzontal i vertical. Aquestes serien les actuacions tàctiques, que són aquelles que corresponen a la modificació de l'espai públic en algun àmbit i que permeten, sent reversibles, un nou ús dels espais públics. I després serien aquestes les actuacions estructurants, com que això em sembla que és a Passeig de Sant Joan, una imatge de Passeig de Sant Joan, amb una intervenció ja més consolidada. Aquí veieu en el plànol de la ciutat algunes de les superilles que actualment s'estan treballant. Ja a la ciutat teníem superilles, tant al barri de Gràcia com a la Ciutat Vella, ja treballàvem en aquest model. Ja la ciutat fa molts anys que té zones de plataforma única i peatonalitzades amb la prioritat del peató davant del cotxe. Com veieu, en aquesta part d'aquí dalt de la ciutat tenim la superilla d'Horta, que és un bon tros del que és el plànol tant del districte. Per poder treballar aquest àmbit d'actuació, ens hem marcat un calendari. Un calendari que, com us deia, s'iniciava el juliol amb la constitució d'aquest grup impulsor per poder treballar. En aquest grup impulsor, doncs, si som presents, hem convocat tant a les AMPAs com a entitats juvenils, com al CEM Horta, com a l'Associació de Veïns, com a la Coordinadora d'Entitats. Ara mateix aquest grup impulsor, també com els comerciants, perdó, com els oblidava, en aquest grup impulsor ara estan treballant doncs, coordinadora d'entitats, associació de veïns i comerciants, sobretot volem també fer una crida per ampliar les persones interessades doncs, la participació dins d'aquest grup impulsor. Com us deia, ja hem fet dues reunions. La reunió passada del dilluns va ser per treballar sobretot aquest calendari i una primera proposta sobre sentits de circulació que serà la que anirem treballant en aquest procés, en aquest calendari. El novembre hem fet aquesta primera sessió de treball ja amb una documentació i hem calendaritzat aquesta agenda, que consistirà bàsicament en algunes reunions sectorials amb col·lectius que ja ens ho han demanat, com han estat les associacions de comerciants. També en volem fer una amb un dels altres actors importants en mobilitat dins de la superilla, que són les escoles i les AMPAs. En tenim 4 escoles a dins de la superilla, 3 de concertades, una de primària, tenim també una escola a bressol i creiem també que per el seu ús a l'espai públic i bueno, ja ho sabeu, els condicionants de mobilitat que tenen les escoles, horaris d'entrada i sortida, etc., doncs també és important poder fer una sessió sectorial amb ells i poder obtenir també les seves propostes. Per al final, després d'aquestes sessions, poder fer ja una primera sessió oberta a tots els veïns i veïnes del barri amb unes primeres conclusions amb les que poder treballar i poder, posteriorment, fer-ne una de segona ja amb un retorn des de l'administració del que seria la proposta d'actuacions bàsiques a la superilla d'Horta. No sé si vols dir alguna cosa. Bé, només, a veure, després de veure tot el que ha passat avui, parlant dels autobusos i de tot el que hem anat parlant, i de les propostes que s'havien fet i que hi ha gent que ho tenia mal entès o no ens hem explicat prou, doncs que quan hi hagi el procés participatiu de les superilles i les reunions que convocarem per les superilles, jo us prego que hi assistiu i us encoratjo a venir a participar i a participar-hi doncs, d'una manera molt activa a fi de que quan això es posi en funcionament la majoria de gent en siguem coneixedors i a més una mica a gust de tots. Ja sabem que a gust de tots no ho podrà ser,
perquè com més gent hi participi, més plural serà i més possibilitats hi ha de que estigui bé. Per tant, que us encoratjo a tots, com a ciutadans d'Horta, que vingueu i a veure si podem tenir una superilla que en puguem gaudir tots, tothom, i que a més, doncs hi puguem viure tranquil·lament i fins i tot els problemes que puguem tenir a nivell circulatori, així que els puguem entendre i que tots els puguem defensar perquè sigui una cosa que es valori més les qüestions positives que no pas les negatives, que també en tindrà alguna, com és de suposar. Per tant, que us esperem quan fem el procés participatiu. Gràcies. Moltes gràcies, Roser i Víctor, i en primer lloc demanar disculpes per la meva arribada tardia. Sabeu que avui hem presentat el pla de lluita contra la contaminació atmosfèrica i estàvem precisament doncs, treballant-ho amb les entitats. No? Disculpes, és una qüestió molt important per la ciutat, no? i que esperàvem fa molts anys i que també doncs, evidentment tindrà influència aquí a Horta Guinardó perquè necessitem una ciutat més saludable per tots i totes. No? I la superilla doncs, és una de les mesures que estàvem contingudes en aquest pla. O sigui, comptem doncs, amb la superilla d'Horta per també doncs, pacificar l'espai i constituir doncs, una zona lliure d'emissions i agradable i passejable no?, per tots els veïns i veïnes d'Horta, que de fet va ser de les primeres coses que ens vau posar sobre la taula en les primeres reunions que vam fer. Jo recordo com a regidora del districte, no? Recordo una reunió amb l'associació de veïns que em deien bueno, i quan traiem els cotxes d'aquí? No? Doncs em dic, bueno, pues posem-nos mans a l'obra. Això no és una cosa senzilla, però jo crec que a Horta hi ha molta feina feta al respecte i que tenim una configuració urbana del nostre nucli antic que permet treballar en aquesta direcció. Per tant, si hi ha alguna aportació també dels que ja heu participat en les sessions participatives sí, que ja hem començat a fer en el diguem d'impuls del grup impulsor, si voleu afegir alguna cosa o els que no heu participat i no coneixíeu aquest procés, si voleu fer alguna aportació, doncs ara obriríem un petit torn de paraula específic per aquest tema. Si hi ha algú altre? Lluïsa? Dues? Algú més? Com et dius? Javier, vale. Vale, pues. Joan, Lluïsa i Javier, comences tu. Joan, no, comença tu. Hola, bona tarda. Aviam, en la superilla, dins de la superilla d'Horta, hi ha un espai, més aviat un servei, que és el CUAP. Per tant, com que aquí dins hi tenim el CUAP, és un lloc d'atracció de persones que necessiten anar-hi. I per tant, una vegada estigui dissenyat el traçat i les direccions d'aquest carrer, crec jo que caldria facilitar informació de com accedir-hi, perquè segons la primera informació que vam rebre, per la part muntanya estava bastant resolt, però no per la part, diguem, la part de baix. Aleshores, bé, com que allà hi han d'accedir ambulàncies i gent que hi va d'urgències i amb un taxi en servei públic, i no cal dir, no vull tornar a entrar en el diàleg del 185, perquè és un autobús que també dona servei al CUAP, doncs bé, tot això que es reculli, sisplau, perquè gràcies, Joan. Lluïsa? Hola, bona tarda. No, jo solament era per fer una pregunta. Ara que esteu parlant de la superilla, quins carrers agafarien? Clar. Com? Clar, perquè jo he sentit que deies què fem amb els cotxes? Què farem després? Perquè aquí a Horta el que no tenen els habitatges són aparcaments. El meu fill jo ho tinc a Poblenou, que han fet la superilla, i molts veïns no estan contents. Ningú.
Mi propuesta sería que se tuviese en cuenta en la nueva superilla el tema de las zonas de carga y descarga. En calle Coimbra hay dos lugares para hacer carga y descarga. Hay locales comerciales, hay dos supermercados, cada dos por tres hay coches abollados en esa calle por los camiones, porque solo hay dos espacios de carga y descarga. Paseo Valdaura, delante del metro, tres lugares de carga y descarga. Tener en cuenta esto. Y también el tema de los pipicans, porque la batalla en el Parque de la Unidad la han ganado los perros. Había un seto de plantas y en la superilla tener en cuenta eso también. El tema del QAP, evidentment, igual que treballarem amb les... O sigui, fer una superilla no és un procés com qualsevol altra pacificació de carrer, requereix de molta, diguem, de molt contacte amb tots els totes les activitats que hi ha allà dins, o sigui, siguin activitat econòmica o no, activitats i equipaments, no? El tema del QAP, doncs evidentment, o sigui, el Víctor podrà donar més detalls, però evidentment se'n parlarà i serà objecte d'un contacte específic, no, per les necessitats de mobilitat d'un equipament tan important com aquest, no? El tema dels carrers, si després el Víctor pot tornar a posar el mapa i explica específicament quin és l'àmbit, vale? En tot cas, no, sobre el tema de la superilla de Poblenou, sí que hi ha gent en contra, però també hi ha molta gent a favor, no? I això es veu als consells de barri, a les reunions monogràfiques, no? Que doncs evidentment hi ha veïns que els agrada i veïns que no els agrada. Jo no sé si recordeu, ja fa, de fet fa molts anys, 10 anys fins i tot, de la implantació de la primera superilla a Gràcia, va ser el 2006. Jo me'n recordo perquè llavors hi treballava en l'equip tècnic que les implementava i va ser un sidral, vull dir, va ser hiperconflictiu. Van haver-hi fins i tot manifestacions en contra. Al cap d'un temps el que va passar és que als carrers del voltant tothom deia: jo vull viure com en aquests carrers. I precisament el districte de Gràcia va haver de córrer amb recursos que no tenia per ampliar la superilla primera que havia fet tan polèmica. No? Els canvis costen, no? Però al cap d'un temps, a Gràcia, no? Doncs ningú s'imaginava viure d'una altra manera, no? A com era abans, amb tots els carrers plens de cotxes, i evidentment es van buscar solucions per tot. Òbviament al principi és conflictiu, però a mig termini i a llarg termini, doncs evidentment és una mesura positiva i que l'hem de fer bé i l'hem de tirar endavant, no? Perquè per tota la ciutat doncs és un benefici. I igualment amb el tema de la càrrega i descàrrega, que s'ha de treballar, no? Doncs abans ho deia, amb el QAP, però amb els locals, no? que tenen necessitat de càrrega i descàrrega, doncs es treballa quin és l'accés, les hores, els moments i els llocs, no? on s'ha de deixar aquesta càrrega i descàrrega. És un tema, com deia, que no està exempt de polèmica i que mai, no? Es deixa a tothom content, però les experiències arreu del món i les experiències en aquesta mateixa ciutat, doncs, mostren que evidentment quan es tira endavant una mesura d'aquestes, de seguida doncs els beneficis són percebuts per molta gent, tot i que al principi doncs hi hagi soroll, no? Doncs aquí esperem que Horta també és un espai diferent, no? I puguem treballar-ho entre tots els veïns i veïnes. Vols comentar una mica? Sí. Només acabar de respondre, s'ha preguntat que quin és l'àmbit de la superilla. Aquesta és la taca, però vosaltres, que coneixeu el barri tan bé com nosaltres, sabeu, ho veureu molt clar. Us situeu a Passeig de Maragall mirant el carrer Fulton, doncs la superilla és carrer Tajo, Lisboa, Avinguda de l'Estatut, per tot el lateral de Passeig Vall d'Aura, fins a arribar a Passeig Universal, seguir baixant fins a Fabri Puig, fins a arribar un altre cop al carrer Cartellà a Tajo i tornar a sortir un altre cop al davant del carrer Fulton. Tot el que queda dins, que és una bona part del barri d'Horta,
queda dins d'aquests vials bàsics que us acabo de citar i, per tant, seria la superilla d'Horta. No és una superilla com les de l'Estrama de l'Eixample, és un altre concepte, han de poder entrar els cotxes, han de poder sortir els cotxes, ha de poder entrar l'autobús del barri, ha de poder sortir l'autobús del barri i ha de poder entrar la gent al CUAP i sortir-ne també. I, per tant, tots aquests aspectes se segueixen treballant i tindrem la primera sessió oberta a tota la ciutadania on podrem acabar d'aclarir tots els dubtes. Doncs esperem que sigui el més aviat possible cap a primers d'any, com molt tard. Sí, no, ningú ha parlat de no poder aparcar ni de no poder entrar amb el cotxe. El que vol dir és que les persones en tenim prioritat davant dels vehicles privats a l'hora de moure'ns en aquests espais. Per què? Perquè en som més, perquè ells són menys, però en fan més ús de l'espai públic. El 20% dels desplaçaments a la ciutat es fan en transport privat, però ocupen el 60% de l'espai públic i això ho hem de revertir. Hem de ser les persones les que ocupem el nostre espai. Per exemple, només un punt on tothom el té al cap. La cruïlla de carrer Chapí, Feliu Codina, baixada de combinació, per on creuem les persones? Doncs pel mig del carrer, perquè l'espai natural allà és passar ben bé pel mig. Doncs allò que és natural en el carrer és naturalitzar-lo també amb la intervenció de lo públic. Doncs amb aquest tema ja obriríem, acabaríem tots els punts monogràfics que hem tractat avui i ja obriríem el torn de paraula. Tenim unes quantes paraules demanades. Algunes s'han parlat ja perquè ja estan, o sigui, quedaven incloses en els punts anteriors. Ara el que farem és anar cridant un a un a les persones que heu intervingut, vale? I aneu exposant el vostre requeriment. Vale? Comencem pel Venancio Escuredo. Bueno, yo era referente. ¿Ens escoltem, sisplau? Deixem parlar el Venancio. Lo que estábamos hablando del barrio, de la convivencia, de pasear bien y eso, yo era referente a los perros, que tienen perros y siempre dejan los excrementos por la calle, la mayoría. Pero yo tengo por la calle donde vivo yo, en la calle Villa, Congreso y todo por ahí, hay veces que tiene la marinera. Y después las esquinas de las casas te lo llevan a hacer pipa a la misma esquina de tu casa, que hacen todo, que lo pongan en los árboles. Yo no tengo nada contra los perros, ¿eh? Yo he tenido animales y sé que se le quieran los animales, pero el que los tiene que sepa dónde tiene que ponerlos para que no moleste a los demás. Pasa como se van con el perro y el perro quiere ir a hacer pipe contra el coche y el señor pues aguanta la cuerda para que el perro esté mirando contra las ruedas del coche. Y todas estas cosas es cosa de los dueños que tengan el bien de ahí los árboles, por lo menos como ponen los árboles, no fastidia eso, porque las esquinas yo las veo y ustedes las verán igual y están todas podridas de los pipes de los perros. Y eso no sé hasta qué punto tenemos que, ya te digo, yo una ocasión ha pasado que vino un señor con su perro, yo estaba allí con otro señor y le pone a mear, perdón. Y entonces, claro, pero si le dices algo se enfadan. Digo, coño, póngalo en su puerta cuando sale, es más lógico que lo ponga en la de él, que no vaya a llevarlo a los demás. Pues todavía, y claro, después se enfadan si le dices alguna cosa. Entonces, esto yo era referente a esto nada más. Muchas gracias, Venancio. Sabina Redondo. Hola, la meva consulta va sobre educació. A Horta no tenim institut de secundària i és una vella reivindicació del barri que ara s'ha reprès i que sabem que heu pres nota d'ella. La meva pregunta va per saber si per part del Consorci, perquè és una competència compartida de l'Ajuntament amb la Generalitat, si sabeu, teniu notícies, si s'està estudiant el tema, si s'està planificant, si hi ha alguna novetat que us podeu explicar. Gràcies. Moltes gràcies, Sabina. Manuel Pérez. Buenas noches. Nosotros somos vecinos de la calle Canigó, concretamente del tramo entre Fabri Puig y Feliu Codina. Llevamos reclamando soluciones a dos problemas que tenemos del tráfico intenso y las aceras estrechísimas que tenemos en este tramo de calle,
desde hace ya casi 3 años. Lo empezamos con el anterior gobierno, pasaron las elecciones, se instaló el nuevo y la única solución que nos dieron, porque además tenemos un punto negro en Fabric Puig con Canigó, que el tráfico cruza las líneas continuas de Fabric Puig. Al final de todo esto, la única solución que nos ha dado el ayuntamiento fue poner 6 conos, de los cuales ya no hay ni la mitad. Dijimos que no era solución, pero esa fue la que decidió el ayuntamiento. Los vecinos propusimos por escrito soluciones para cambiar 2 tramos de calle de dirección, para no cambiar no toda la calle, 2 tramos, que seguramente solucionarían el problema y evitaríamos el punto negro, porque una de las 2 calles tiene semáforo y Canigó no tiene. Y como conclusión, para que se hagan una idea de en qué ha derivado esto, concretamente en el tema de tráfico, es que todas las ambulancias que vienen de Vila Piscina pasan por Canigó. Os recuerdo que es una zona 30. Todas las ambulancias pasan por ahí. Pero para más inri, el viernes pasado, como guinda ya, 2 grúas de la municipalidad del ayuntamiento, con sus coches, atravesaron la línea continua y Canigó para arriba. Entonces, claro, en Canigó ahora mismo estamos recibiendo el tráfico que va a la Ronda, al Club de Horta, a la piscina, que van a buscar Campo Amor. O sea, tenemos más tráfico en determinados momentos que Paseo Universal. Comprobado, ¿eh? No somos técnicos, pero comprobado. Entonces, esta calle, que no nace y muere en el barrio, o sea, no se relaciona con otros barrios, no es una vía de comunicación, se ha convertido en una vía de comunicación. O sea, todo el tráfico se descarga por aquí. Entonces, mientras el tema Superilla se da una solución, nosotros quisiéramos, los vecinos, que al menos en el tema del tráfico, porque las aceras ya es mucho más complicado, y me gustaría que pasaran por allí para que vieran las aceras lo que son, hay pasos de 70 centímetros, no hay más, al menos en tráfico aceptaran algún tipo de propuesta o nos permitieran hablar con alguien para proponer una solución hasta que el tema Superilla se solucione. Gracias. Gracias, Manuel. Sebastián. Hola, jo volia parlar d'un tema que és el Font Baliarda. Suposo que molts de nosaltres no el coneixem. És la zona que hi ha a dalt de tot, tocant a la muntanya, i diríem que és una mica especial. No són els carrers normals que tenia, que estem acostumats a Horta. Són carrers encimentats pels mateixos veïns, en algun cas, són carrers que estan en terra, i ara no fa gaire temps van tindre un problema amb el clavegueram. Va haver-hi per unes obres d'aigua, van descobrir que el clavegueram estava pràcticament inexistent i que les aigües fecals acampaven per on els donava la gana, per sota terra. Això es va solucionar, segons sembla, bé, segons alguns veïns parcialment, però jo el que m'agradaria és una mica el que tinguéssiu en compte aquest carrer o aquests carrers de la zona de Font Baliarda, que tenen unes baixades impracticables, no tenen ni tan sols una barana per poder-se agafar, tenen el clavegueram, com estem dient, malament, que us hauríeu de mirar amb una mica de cura. Sabem que hi ha problemes, sabem que això hi havia una possible urbanització que de moment s'ha parat, però el que no poden ser és que aquests veïns estiguin de la manera que estan. Hem de solucionar per un costat el tema del clavegueram i per l'altre costat els temes que puguin haver-hi de l'urbanització mateixa i del carrer. Doncs gràcies, Sebastià. El Javier Zazo. Javier, lo de la Superilla ya te lo hemos dicho. Es trasladar una pregunta queja al distrito
varios vecinos míos me han dicho que os traslade que se están efectuando robos dentro de los pisos en casos de bajos y primeros. El último, el sábado, en la calle Canigó, 106, a la 1 del mediodía. Entonces, ¿qué respuesta tiene el distrito para este problema? Avenida del Estatut 57, hay varias denuncias también de robos, el parking de la unidad dentro del parking de la unidad, etcétera. Gracias, Javier. La María Esther López. Aixeca el braç que et passin el micro. Hola, bona tarda. No, jo només volia fer hincapeu a una sol·licitud que ja vam exposar l'any passat, que la veritat és que la comunicació per al torrent de Can Mariner fins a Feliu Codina es composa de 5 o 6 trams de 7 escales cada un, i de cara als carrets dels nens, carrets de compres, persones grans, és molt dificultosa. Llavors s'havia demanat a veure si hi havia alguna solució d'elevador, ascensor o escales per poder mitigar aquesta, o fer més bona la comunicació. Gràcies, Maria Esther. El Nicolás Jordán. Hola, bona nit. Sí? Com podeu veure, jo l'escric que he fet aquí, això ja fa molts anys que estem a Can Sitjà, i aquest problema no soluciona ni res. Hi ha un litigi entre la finca 284, que com he escrit aquí, he fet una explicació que, en fi, aquest solar, hi havia un solar de 3.000 metres quadrats, que dic aquí, de públic, i això es va recalificar, l'administració es va fer una moble de vivendes. Llavors nosaltres que tenim el 284 interior, que estem a darrere, hem quedat ahir pràcticament sense pas. No sense pas, que trepitgem fang ja, no d'ara, de fa anys. Jo he viscut a 62, vivim allà, i aquestes vivendes, hi ha un litigi entre la finca 286 i 284, i allò no soluciona. Jo crec que el senyor Duart ja coneix algú d'aquest tema, que dura anys, no 2005, sinó més enrere, i més enrere. I han quedat allà, escolti, que han de trepitjar fang per entrar a les 6 vivendes que han quedat a darrere, que són 384 interiors i 386 interiors. I l'altre passadís, que també és a l'altra banda, entre la finca 283 i 288, hi ha un passadís que és per entrar als magasins que hi ha allà també, i hi ha la ramal de gas i la ramal d'aigua, que també perillen. Però, escolti, ja... Llavors, els arquitectes que veia llavors, no sé si encara està l'Ajuntament, Manel Ferrer, que està, Sevitani. Manel, escoltes? Manel Ferrer i José María Ferrer, no existeix allà, no estan l'Ajuntament, el servei tècnic, pregunto. Pues la pregunta és que a veure quan es soluciona aquest problema. Senzillament. No cal, sí que cal. Sí, bueno. Jo m'he entrevistat, bueno, abans de néixer tu ja entrevistava aquest problema. No, Maria, ja està, no parles. Ja està explicat. Escolta, ja està. Vale. Doncs gràcies, senyor Jordán. Sí. Ha quedado claro. Lo ha explicado... L'ha explicat el senyor Jordán. Elsa? Hola.
Mira, habíais hablado de que estáis poniendo solución a la cuestión de la Torre del Moro, ¿no? Que es un espacio patrimonial, y que teníais ya una entrevista de aquí a poco con la propietaria. Siendo que la Torre del Moro no es solamente un espacio patrimonial, sino que hoy está dando trabajo, es decir, hay gente que está trabajando y que está allí depositando ferralla, que es un colectivo de vecinos del barrio también, aunque no los tengamos en cuenta, que yo quiero saber, y creo que es una inquietud de varias personas también, si tenéis en cuenta a dónde irá ese colectivo que hoy día tiene ocupada la Torre del Moro con el producto de lo que recoge en la calle, un trabajo muy necesario porque es el de reciclado y una manera también de que este colectivo se está procurando su sustento. Nada más. Vale, gracias, Elsa. Teresa Fernández. Hola. A veure, per la gent d'aquesta zona del barri seria molt, a mobilitat reduïda, seria molt interessant poder disposar d'un ascensor en el torrent de Can Mariner, al carrer del torrent de Can Mariner en Feliu Codina, ja que és un dels carrers més amb menys pujada per arribar fins aquí. Salvaríem el carrer Horta, el carrer del Vent i el carrer de la combinació i podríem accedir a Plaça Eivissa, a Maragall, des d'aquest indret. Només era això. Gràcies, Teresa. Doncs era l'última paraula, pensava que quedava més gent. Doncs donem resposta a aquestes paraules, vale? I llavors obrim un torn per la gent que no us heu apuntat, que també pugueu parlar. Bueno, el que comentava el Venancio dels gossos, que és un tema recurrent, no sé d'on ha ido Venancio, s'ha de marxar. Bueno, igualment és un tema recurrent que ens va sortint a tots els consells de barri, perquè la convivència, no?, amb persones que tenen gos i la resta de ciutadans, doncs a vegades dona problemes per l'incivisme d'alguns amos, no? En això estem treballant en diferents campanyes, amb diferents solucions. Primer, tenim l'ordenança de tinença cívica d'animals, que ara mateix està en moratòria, perquè estem treballant en la provisió d'espais que aquesta ordenança especifica. O sigui, preveu unes prohibicions, no? Doncs, per exemple, d'anar amb el gos deslligat pel carrer, però a canvi, no?, doncs, tenir espais suficients d'estada i d'esbarjo pels gossos, i llavors allà sí que puguin anar deslligats. Això va juntament amb una provisió d'espais més petits, no, no, diguem, no tant d'esbarjos, sinó espais més petits que podríem assimilar a pipicans, però no exactament, no? Diguem, petits espais que complissin aquesta funció. I a part, com és un tema d'aquests recurrents, no?, d'incivisme, que necessita d'acció constant perquè, si de cas, la gent no relaxi els costums, doncs tenim prevista una campanya específica amb agents cívics per aquest tema. De fet, aquest estiu es va reforçar en alguns espais, també amb agents cívics, específicament sobre el tema dels gossos, no?, a tot el districte, però el 2017 està prevista una campanya per actuar sobre aquesta qüestió. Que sapigueu també que la Guàrdia Urbana multa aquest tipus de conductes, evidentment estan tipificades, però el que no pot fer la Guàrdia Urbana és anar darrere, no?, de cada persona amb gos.
però que sapigueu, jo ara no tinc les xifres al cap, però sí que hi ha multes per embrutar el carrer indegudament i que es continuen posant. Però això no pot ser únicament una qüestió de multes, no, sinó que ha de ser, o sigui, que també són necessàries, però ha de ser una qüestió d'educació i convivència, no? I que estem posant tots els mitjans, tant amb el que marca l'ordenança com amb els agents cívics i les campanyes específiques. Sobre el tema de l'institut que comentava la Sabina, estem treballant amb la Generalitat, és un tema que tenim present. Hi ha una plataforma específica al barri, la plataforma Horta vol l'institut, pels qui no la conegueu, i de fet en breu convocarem a la plataforma per explicar-los una mica quin feedback o quina opinió, una mica que és com ens està orientant la Generalitat, no? La plataforma doncs té una feina realment molt ben feta, no, entre docents i pares d'alumnes i entitats, no? I és un espai amb el qual estem treballant i estem en contacte continu, no? Doncs hem de veure si podem donar aquesta realitat durant aquest mandat, que esperem que sí, però és una d'aquestes qüestions que no depèn de nosaltres, perquè la creació de nous espais educatius, tant de primària com de secundària en aquest cas, doncs és competència de la Generalitat, però de moment hi estem treballant amb ells. Sobre el tema que comentava el Manuel Pérez, la zona de la que parla vostè quedarà dins de la superilla, amb la qual doncs serà un dels temes a estudiar precisament per pacificar. Vostè comentava, o sigui, així alguna qüestió de solució provisional, però el tema és que la superilla, si tot va bé, aniria bastant ràpid i podríem executar-la doncs sense esperar-hi molt, amb la qual solucions transitòries, millor treballem quina hauria de ser la solució definitiva, no, la configuració de la mobilitat en aquest carrer dins de l'àmbit de la superilla. Precisament, no, aquest és l'objectiu, pacificar carrers que doncs no és necessari que tinguin un trànsit intens com el que vostè comenta, perquè de fet hi ha mesures, no, que no arriben a ser efectives, com, i aquest carrer és un exemple, vull dir, una zona 30, però que en realitat no està pacificada, doncs això diu molt de les limitacions de l'instrument, no, de zona 30 en algunes ocasions, no? Doncs precisament per això treballem per fer, diguem, amb un instrument urbanístic, no, que sigui una mica més potent que una zona 30 i que efectivament ens doni una pacificació. El tema dels robatoris a pisos que comentava el Javier, això està, és un tema que hem comentat de forma recurrent amb Mossos, que sapigueu que ara mateix és un delicte que va tenir un cert repunt, no, fa cosa de mig any, però que afortunadament està baixant a tot el districte. Mossos ha fet actuacions específiques sobre aquest tipus de delicte i efectivament han disminuït. En tot cas, ens apuntem a la zona que vostè comentava, perquè de fet demà mateix tenim taula de prevenció, que és l'espai de coordinació municipal entre el govern i els cossos de seguretat, tant Mossos com Guàrdia Urbana, i ho plantejarem. Per totes les persones interessades en els temes de seguretat i prevenció, us comentem que el 12 de desembre tenim convocat el Consell de Prevenció del districte, que és l'espai precisament on parlar d'aquestes qüestions, no? I una mica també amb presència dels cossos policials i una mica amb les solucions que podem donar també des de la part política. En tot cas, els robatoris en aquesta zona, en aquest carrer que vostè comentava, ho traslladem a Mossos, perquè aquest és un tema de la seva competència. L'Esther López i la Teresa Fernández parlaven d'un ascensor que no és la primera vegada que se'ns fa arribar aquesta necessitat. Lamentablement al districte tenim multitud d'espais, no? Una de les qüestions més,
més importants a Horta-Guinardó abordar és la gran quantitat de desnivells que tenim a tots els barris del nostre districte, no? I la provisió, doncs, molt necessària d'ascensors i escales mecàniques, doncs, a tot arreu, no? I és un dels temes que volem abordar. Lamentablement aquest concret no està previst abordar-lo en aquest mandat, en aquestes escales, tret de que... Un momentet, sisplau, després obrim torn i pot prendre la paraula. No tenim previst abordar-lo en aquest mandat, deia, a no ser, no, que puguem trobar alguns recursos extraordinaris per fer-ho. Cada moment, doncs, no sabem d'on haurien de sortir. Però ens ho apuntem, igual que, bueno, altres temes d'ascensors i escales mecàniques, perquè ens van sortint, doncs, contínuament a tots els barris del districte. I el que comentava també la Elsa sobre el tema de la Torre del Moro, doncs aquest és un tema amb el que ja estem treballant, no només amb patrimoni, sinó també amb serveis socials, perquè, o sigui, no sé si coneixeu el cas, no? Però sí que està, és un espai que està utilitzat, sembla que no com a habitatge, però sí com a magatzem de persones que recullen ferralla. I en tot cas és un tema que no únicament tractem amb patrimoni. Sisplau, podem fer silenci? I ara obrim un torn per tothom que no hagi parlat i vulgui dir alguna cosa. Doncs això, que no només ho estem abordant amb patrimoni, sinó que ho estem treballant amb serveis socials per buscar una sortida a aquestes persones i a la seva activitat. No sé si m'he deixat coses. Sí, de Font Baliarda s'ha dit que s'ha actuat ja sobre la rotura que n'hi ha hagut de la fuita d'aigua, que sembla que aquelles sortides i aquelles connexions a les clavegueres, doncs aquests habitatges, doncs poden tenir un estat que caldria una revisió, però, bueno, en principi s'ha actuat sobre el problema que va haver-hi no fa gaires dies i que en principi aquest està solucionat. Per tant, si s'ha de continuar parlant, doncs vehiculem a través de l'associació de veïns, mirem a veure quins són els problemes. Òbviament no sé si podrem acabar arranjant tots els carrers de tots els barris, de tots els districtes, però sí que podem ja posar les coses en calendari per saber què és el que hem d'anar tenint en perspectiva per continuar treballant. I el que comentava el senyor Jordán, que me l'he saltat, perdoni, bueno, ho ha fet de manera molt detallada amb els números i etcètera, amb la qual cosa el que farem és, com que ja tenim tota la informació, ho passarem a serveis tècnics per veure si hi ha alguna cosa, no, que es pugui fer en aquest espai, no, perquè no per pavimentar-lo de forma adequada i que no estigui ple de fang. Vale? Sí. Doncs obrim un altre torn de paraula, que hi havia diverses mans aixecades. Vinga, aquí, vagin dient el nom, sisplau. Pepita, vinga. Qui no hagi parlat. No, el nom. Maria Rosa, doncs segui un moment. Vale. Maria Rosa. Doncs Maria Rosa, ja l'he impresa. Ha deixat un paper, eh? La Lluïsa. La Sílvia. Sílvia. La Patrícia. La Carme. Tot dones, eh? Sí, això mola. I el Joan... Si ja l'ha dit, ja hemos tomado nota d'ella. El Joan... Doncs tanquem aquí. Sí. Vinga. Doncs el Joan i la Rosa. Acabarem amb un... Molt bé, diu que ens ha passat un paper. Ai, doncs perdoni, però no l'hem... Vale. Però no l'hem vist. És igual. Sí. El paper, entre l'altra cosa. Començo? Sí. A veure, la primera era la del 185, que ja hem parlat abans, però només un indici del 185.
de la parada que té el cementiri d'aquest nou, del, com es diu, el de la Ronda? Sí, és que el confongo amb l'altre. El tanatori aquest que hi ha, la parada de l'autobús del 185, queda molt amunt i per la gent gran que surt de la missa o el que sigui, és molt amunt. Suposo que tindria que ser la parada una miqueta més avall, més a la sortida del tanatori, perquè surten i tenen que pujar. I una altra cosa, no sé qui és que li pertanyeix les ceres aquestes del tanatori, perquè aquesta pujada que fan per tothom, aquesta pujada es puja molt. Podríem fer una rampa que fes una mica d'esglaó i així no costaria tant de pujar. No ho dic per mi sola, sinó per molta gent gran que veig que puja i que no poden. Igual des de baix el mateix. Baixen del 45, però després han de pujar la pujada essa. O sigui que tota la cera aquesta del que és el tanatori trobo que està molt mal feta. Haurien de fer una rampa que fos escalonada amb escales. No sé si pertanyeix a l'Ajuntament o pertanyeix al tanatori o a qui pertanyeix, però almenys fer-ho una miqueta millor. L'altra cosa era la baixada de la combinació, que ell ha estat molts anys demanant que la fessin i al final l'han feta. L'únic que en demano que poseu una miqueta més de llum, perquè quan les botigues apaguen les llums no hi ha quasi llum. Haurien de posar o més llum o més llum o més làmperes, no sé, perquè no, quan baixes que les botigues ja han apagat, allò es veu molt poca llum. Això és una altra, i l'altra era una altra, ara se m'han anat, la veritat és que se m'han anat. La del pas aquest de peatons que he fet al carrer d'Horta, fatal, la gent cau, quan plou, cau i es trenca braços, eh? Ho dic perquè ho sapigueu, que és el pitjor que he pogut fer, perquè almenys amb el semàforo anava bé la cosa, però amb això s'està caient molta gent i això que no s'emportin algú per davant, eh? Vull dir que això ho heu fet molt malament. I després una altra cosa, el de l'ascensor, que aquestes dues senyores ho han demanat, jo ja en l'altra regidora també ho vaig demanar-ho per escrit. I t'he de dir una cosa, tres vegades, dues coses m'heu fet, les dues coses he tingut que recollir firmes perquè les féssiu. Una és la de la cera del Sant Pietro i l'altra la baixada de la combinació. Si cada vegada que es demana una cosa que és per tothom he de recollir firmes, si no, no hi ha manera. Una d'aquestes és la de l'ascensor d'aquí del carrer Torrent Feliu Codina. Disculpi, a la gent que ja heu parlat, jo us demanaria que afegim informació nova, és a dir, ara portem molta estona, ha sortit el tema del 185, ja s'ha parlat, sí, però molta estona, un segon. Sí. Els que estigueu parlant per de repetit, diguem, jo us demanaria el màxim de brevetat i concisió possible. Pues ja, te ho estic dient perquè les tres... Jo ho dic perquè parlar de les coses que es van fer el mandat anterior, no sé si ara en traurem alguna cosa. Per tant, aquestes... sisplau, us demano brevetat i que anem a propostes aquesta de coses que puguem fer a dia d'avui. Aquestes senyores estan demanant el que jo ja l'altre mandat ho vaig demanar-ho i en aquest també ho he demanat. Doncs demanat està. Gràcies, s'ha entès perfectament no, la demanda. Jo te pregunto, què he de recollir firmes una altra vegada perquè ho feu? Això és el que pregunto. Perquè només es fa quan reculls firmes, no ho trobo bé. Sí, les dues coses que jo he demanat ha sigut recollint firmes. O sigui, què és el que dic? Pepita? Aneu aixecant el braç, sisplau, així que us vegin i us passen el micro. Hola, bona nit. Jo només una petita cosa que s'ha comentat fa un moment. La cruïlla aquesta de Felicodina Chapí, que mentre no es faci la illa, això, hi ha molta gent que va al mercat i bueno, hi ha bastant d'allò. Els passos Cebre estan ben esborrats. He trucat dues vegades a l'Ajuntament, bueno, ja fa temps, eh? No m'han fet ni cas. Jo em penso, bueno, per no parlar de les aceres, però això és una cosa petita, que jo no sé l'Ajuntament quant temps té previst anar-ho, com les façanes de les cases, anar-ho conservant. Jo em penso que hauríeu de mirar una miqueta, perquè és que no sí que pots passar, però és que no, estan esborrades, eh? Tant la de Chapí i Felicodina com la de... aquesta cruïlla d'aquí, les dues. Estan ben esborrades. Tot el barri, Felicodina ja no en parlem.
s'hauria de mirar una miqueta al barri d'anar-les conservant, penso jo, eh? Gràcies, papita. La Lluïsa? Hola, una altra vegada. A veure, jo visc al carrer Rectoria 27, el Víctor ja sap on és, que està la guarderia. Allà acaba el carrer i és una plaçoleta. Ara fa temps que és un aparcament de motos, però un aparcament de motos i de cotxes, i és un pipicam. Ja s'estan aixecant al terra s'estan aixecant les baldoses. I el que últimament hi ha molt poca vigilància, perquè sí que no s'hem enterat, que a la nit matinada fa una miqueta de rinconada la plaça i allà venen a drogar-se. O sigui que abans sí que estava una mica més vigilada, però venen la gent amb els gossos i deixen les caques allà a la plaça. És una plaça dels veïns. I ja està. Gràcies, Lluïsa. La Sílvia? Hola, bona nit. Volia tornar a preguntar sobre el solar que ja s'ha comentat que estava a disposició de les associacions i que hi havia una associació que havia presentat un projecte d'horts urbans. Si això ja està adjudicat, està tancat? Sí, vale. I una altra pregunta és sobre la superilla. Bueno, jo no coneixo molt el barri perquè acabo d'arribar, però no sé si es preveu, si hi ha possibilitat, no sé, de fer com uns carrils bicis o com es preveu el tema de la bici, que és que els que som ens agrada anar amb bici o estem aprenent, doncs també ens interessa molt la convivència amb carrils bicis i tot això. Bueno, ja està. Gràcies. Patrícia? Podeu aixecar el braç i així sabran on portar-vos el micro. Después de tantas horas una ya se le olvida el tema. Bueno, yo os demandaría, por favor, que arreglares de una vez el tema de los autobuses, porque cada vez que hay una reunión nos pegamos media hora o media reunión hablando del mismo tema. O sea que yo creo que es una Horta es una población también bastante mayor, terminar de arreglar el tema del transporte. A mí no me afecta porque voy caminando, pero a mucha gente sí, y cada vez no podemos estar repitiendo el mismo tema. Esto es información nada más. Yo vengo porque se acaba de arreglar la calle Chapín, no sé si es arreglar o poner, en mi pueblo dirían parches. Es una vergüenza que una calle tan pequeña no haya sido capaces de hacer toda de asfalto, porque la calle Padilla, que está al otro lado del túnel de la Rovira, se ha hecho toda nueva y es un poco más grande, pero es que no creo que costara tanto trabajo hacerla toda entera hasta Campo Amor. No lo sé, pero la acera está hecha polvo. La calle a parches, llena de alquitrán. Toda una santa mañana para poner cuatro parches que los coches tuvieron que sacarlos todos y nadie podía aparcar. La esquina que dicen con Feliu Codina, ya no es que esté borrado las rayas, es que está tan honda que a nada que llueve se encharca. Y hace cuatro días que el ayuntamiento lo hizo y yo no sé el arquitecto que tienen. Pero que de verdad que da pena, ¿eh? No sé si hay opción para poner asfalto a toda la calle. Es una pregunta. Luego, el gimnasio. Tenemos un gimnasio que es público, como en cada distrito. Quiero que me digan, que la otra vez no me contestaron, ¿por qué el de Horta es más caro en tarifa que cualquier otro distrito? No me digas que no, porque sí, porque casi es tan caro como un particular. Y hay que pedir hora, como ir al médico, tres días antes para conseguir una sala. Seguimos con lo mismo. Luego, se ha hablado de que se va a regular en la Plaza Ibiza las terrazas. Estoy de acuerdo. Pero hablemos un poco también de la limpieza, de los asientos que hay, que da pena, y de poner un poco más de verde, que asfalto ya vemos bastante. Que se ha hecho una plaza que no lo sé para qué se ha hecho, porque es que nada de verde, unos asientos que dan pena que no te puedes sentar y ahora dicen que lo que van a regular es lo otro, no sé qué es peor, si el remedio o la enfermedad, pero creo que hay que ponerle un poco a todo. Y bueno, pues nada más. Muy bien, gracias.
Merci. La Carme? Mira, jo volia preguntar, a veure, nosaltres quan sortim de la plaça Eivissa per agafar el carrer Tajo, hi ha el semàfor, que si està vermell et deixes que esperar, però després està intermitent. Llavors, quan tu vas a passar, allà hi ha molt trànsit, perquè van al metro, allà a la Panera, tot. I a vegades t'esbronquen perquè tu surts amb el cotxe i surts a poc, però els vianants t'esbronquen perquè passes. Allà no es podria posar un semàfor pels... No? És impossible. I té que ser així. Sí? No, espera, després una cosa. Que he preguntat si al carrer Pere Pau es podria fer un lloc de carga i descarga. No m'heu contestat. Volia saber si es pot fer o no. Merci. Us demanaria els que quedeu per intervenir que ho feu molt, molt breu, perquè en 10 minuts hi ha una entitat que fa servir aquesta sala, amb la qual siguem molt breus i així ens donarà temps a respondre. Molt breu, molt breu, molt breu, molt breu. Un tema... Sí, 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 però seré breu. Si em deixes parlar, seré breu. Si no em deixes parlar, m'allargaré més. No, és que abans aquí un senyor ha començat el tour parlant de les caques dels gossos. Jo vull parlar de les caques dels humans. Resulta que hi ha un dali i pego i dali i pego en el passatge Vila-Rosell, que ja es telefona al servei de civisme, el telèfon de civisme, perquè hi ha persones, no sé quines, si són dels que dormen als caixers o dels que surten del quimbar, no ho sé, però que utilitzen l'espai entre els cotxes i els containers per fer les seves necessitats. I aleshores, doncs, es telefona al servei, venen, netegen, tornen a fer, tornen a vindre a netejar, total, que deixem acabar amb una mica d'ironia. Els serveis de neteja a l'Ajuntament són com la cadena del vàter. Vinga, Maria Rosa. Jo només volia parlar sobre el que ha dit el gerent de lo dels horts urbans, però diu que ja fa temps que això ja està firmat i fet. No. Perquè dic, nosaltres com a persones que tenim discapacitats no hi poden entrar-hi, vull dir, això és limitat només a Gràcia, perquè llavors perquè ens heu posat el nom d'Horta. Això és el que volia preguntar, però bueno, com que ja ens ho podrem parlar, és igual. I després hi havia una pregunta que havia fet, però també deixem-ho estar, que és molt tard, i que no ha sortit en el meu escrit, perquè només hem parlat de les terrasses, però sota havia unes preguntes que havia fet. Però ja ho parlarem. Vale, gràcies, Maria Rosa. Bueno, resposta molt, molt ràpida, perquè hem de marxar. En tot cas, si hi ha alguna cosa, doncs ens l'apuntem i us ho fem arribar. El tema que comentava la Maria Rosa de l'accés deficient al tanatori, no teníem constància, però diguem, traslladem a serveis tècnics a veure si és alguna cosa que pugui ser de la nostra competència i puguem fer alguna cosa. El tema dels pendents, etc, és complex, no? Perquè està en una zona elevada, però si podem millorar l'accés d'alguna manera, pavimentació, etc, doncs tractarem de fer-ho. El que es comentava d'aquest espai on hem fet l'actuació perquè els cotxes vagin més a poc i que ara provoca caigudes, bé, les caigudes es poden produir en qualsevol lloc de l'espai públic, i aquest és un espai que precisament doncs, ens van donar aquesta solució com la més adequada per reduir la velocitat, i efectivament les dades de Guàrdia Urbana doncs, indiquen que s'ha reduït la velocitat. En aquest cas ens desaconsellaven un semàfor, perquè fer el semàfor el que feia era que mentre estava en verd
els cotxes doncs acceleraven, no, en lloc d'anar a poc a poc, amb la qual de fet ara, com us deia, Guàrdia Urbana certifica una reducció de velocitat en aquest carrer. Sí, o sigui, el tema de les relliscades, com que l'obra està en garantia, doncs ho estem mirant per si efectivament és un espai que tingui més relliscades que un altre, però perquè encara estaríem a temps d'arreglar-ho. Però, en tot cas, simplement ho mirem. El tema que comentava la Pepita de la cruïlla que té els passos de zebra esborrats i que després la Patrícia també ho parlava, no? Bueno, és un carrer que necessitaria doncs, actuacions de pavimentació i de fet amb el procés de les superilles i en aquesta cruïlla en concret, no? Doncs és un espai molt rellevant. Jo crec que aquesta actuació hauríem de recollir-la, no? Igual que comentava el Manuel Pérez abans, no? D'espais deficients que tenim dins d'aquest àmbit d'actuació per anar apuntant doncs, coses prioritàries que haguem de fer i que puguem emprendre amb aquest projecte. La plaça que comenta la Lluïsa, el tema d'aparcament d'indisciplina viària, ho passem a Guàrdia Urbana per si, diguem, si és un espai on calgui fer actuacions, perquè de fet doncs, la indisciplina de les motos és un tema recurrent a tots els barris de la ciutat i que necessitem posar-hi ordre. El tema del solar que comentava, bueno, ara el Víctor ho comenta, com ha quedat això dins del Pla Buits. En tot cas, el que comentava la Sílvia també del carril bici, la mobilitat ciclista, o sigui, tots els modes de mobilitat es revisen en el procés de la superilla, amb la qual cosa doncs, treballarem quin és l'itinerari més adient, no? per les bicicletes, perquè estigui prioritzat, no? Dins d'aquesta superilla un itinerari preferent, no? I doncs, quins són els espais més adequats perquè existeixi una coexistència, no? entre vianants i bicicletes, que, repeteixo, els vianants seran el mode més prioritzat dins de la superilla. Però com que estem parlant d'una zona molt gran, doncs estarà bé que també definim alguns eixos de mobilitat ciclista dins de la superilla. La Patrícia també comentava un tema dels preus del gimnàs, que és més car. Tots els gimnasos, o sigui, tots els centres esportius de la ciutat es regeixen pels preus públics que queden determinats per ordenança, amb la qual cosa no hi ha un centre que sigui més car que un altre pel mateix servei. En tot cas, poden ser serveis diferents en un centre o en un altre que tinguin un preu diferent, però no hi ha, o sigui, això es regula, diguem, són els preus públics, no? que s'anomenen, i tots són iguals per tota la ciutat, perquè els equipaments municipals doncs, tenen una taxació que s'aprova tota de forma conjunta. Sí, també comentaven el tema de càrrega i descàrrega al carrer Pere Pau. Bé, és un carrer peatonal, amb el qual aquí tenim una qüestió, o sigui, als carrers peatonals la càrrega i descàrrega s'ha de produir de forma, diguem, d'una forma diferent als llocs on tenen la prioritat específica en les zones doncs, grogues de càrrega i descàrrega, però potser sí que cal ordenar-ho una mica més, no? en aquest espai peatonal i definir específicament alguns usos. Ho podem parlar amb Guàrdia Urbana, perquè de fet també és un espai on hi ha molta indisciplina viària de motos i on ja hi estem actuant, de fet a petició expressa en el darrer consell de barri, no? Que se situava doncs, aquest carrer com un espai on la invasió de motos era intolerable, no? Doncs, estem començant a actuar en aquest sentit. Mirem el tema de la càrrega i descàrrega, si cal regular-la d'alguna manera també. Comentes el tema dels horts. Sí, només per complementar la informació que donava la regidora i el que comentava la pregunta de la Rosa Graell de l'Associació de Veïns, que em sembla que ha marxat, però igualment li contesto aquest tema del Pla Buits. Ah, estàs allà, Rosa, no t'havia vist.
és un projecte de l'Ajuntament en què cedeix, com deia l'Eduard abans, a espai públic, a entitats que en volen fer un ús social d'aquest. No és la primera experiència, aquesta és la segona vegada que cedeixen espais. El districte en va, cedir, en va posar tres a disposició, un d'ells va quedar lliure, és a dir, la demanda no va superar l'oferta en aquest cas. Si alguna entitat en té ganes, només cal que ens ho digui per a futures ocasions poder dinamitzar-ho i portar-ho millor, però perquè ho recordeu, és el mateix projecte que va fer que aquí, en el carrer Congrés, cantonada Far i Puig, l'entitat El Caliu tingui un hort que també fa servir després tant com a teràpia dels usuaris com, per, com pel propi menjador. I la idea és que en aquest espai de Passeig de la Vall d'Hebron 247, al costat de Font Baliarda, s'hi vagi aquesta entitat, aquestes entitats de malalts mentals severs i greus, i que facin també una teràpia ocupacional en matèria de treballant també uns horts urbans. Nosaltres el que hem fet ha sigut adequar l'espai perquè hi puguin entrar ja amb les mínimes condicions per poder-ho treballar i autogestionar-ho. Farem valoració d'aquest espai periòdicament amb ells per veure si l'activitat continua com ha de ser i poder ampliar-la. Un tema molt concret, que és el tema del semàfor del carrer Tajo, que ja ho vam parlar a l'últim Consell de Barri. Els vehicles que surten per baixar del mercat, al tram final, estan creuant una vorera. I per tant el semàfor no pot ser verd perquè mai per creuar una vorera el cotxe o la moto o així pot passar sense prestar la cura que requereix estar creuant una vorera, perquè els vianants a l'hora de creuar una vorera qui té prioritat, passi el que passi, és el vianant. Aleshores, en el moment que es fa tot el carrer per vianants, tant baixar del mercat com Pere Pau, allà es canvia la configuració, ja no és un carrer que es creu amb Tajo, sinó que és un carrer peatonal que acaba desembocant a una vorera i per tant no hi podrà haver un semàfor verd, i això ja ho vam dir a l'últim Consell de Barri, perquè no pot haver un semàfor verd perquè a una vorera, perquè hi podria haver un risc evident per les persones que passessin caminant amb el cotxet, amb bicicleta o com fos. I per tant allà seguirà havent-hi aquest àmbar intermitent que indica la prevenció necessària al conductor per sortir quan pugui, però sempre amb la prioritat dels vianants que capan per on han d'anar, que és la vorera. Doncs bé, moltes gràcies a tots per haver vingut. Demanem disculpes als diables que estaven esperant per assajar, llavors demanem que buidem la sala rapidet, que ells encara tenen feineta, vale? Gràcies a tots.